Bona tarda, amigues, amics, lectores, lectors. Som a la Biblioteca Jaume Fuster en aquesta tarda de gairebé hivern i ens hem mudat per celebrar la revetlla de tancament dels homenatges a la Montserrat Roig 2021, en aquest any que la Montserrat Roig n'hagués fet 75. Aquest any hem parlat molt de la Montserrat Roig. S'han fet taules rodones, s'han fet homenatges, per exemple, a l'Ateneu Barcelonès, per exemple, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, al Museu d'Història de Catalunya i a ciutats com, per exemple, a Reus, a Lleida, a Girona o a Castelldefels. Potser alguns de vosaltres heu assistit en alguns d'aquests homenatges que hem fet al llarg d'aquest any. Hem celebrat la Roig a tots aquests llocs i avui volíem fer-ho aquí a la Biblioteca Jaume Fuster. Fixeu-vos que estic utilitzant el verb celebrar. No estic parlant de recordar, tot i que avui recordarem la Montserrat Roig. Tampoc no estic dient reivindicar, tot i que avui també la reivindicarem, sinó que utilitzo el verb celebrar i no és un verb que utilitzi en va, perquè l'obra i el llegat de la Montserrat Roig és una cosa que ens omple d'alegria, d'orgull i, per tant, de festa. I les festes què es fa? Se celebren? Doncs nosaltres avui celebrarem la revetlla Montserrat Roig. Celebrarem l'obra que ens va deixar, celebrarem els seus llibres de relats, com Molta roba i poc sabó, o El cant de la joventut, celebrarem les seves novel·les, El temps de les cireres o L'hora violeta, segur que molts de vosaltres les heu llegit i rellegit més d'una i dues vegades, són monuments de la nostra literatura. Celebrarem també el periodisme que va fer la Montserrat Roig, les seves columnes, els seus reportatges, les seves meravelloses entrevistes que van relligar la nostra memòria amb la de la República i, a més, van recuperar personatges cabdals de la cultura catalana en un moment que era molt difícil. I, a més, avui celebrarem una de les obres puntals de les nostres lletres com són Els catalans als camps nazis, un llibre fonamental que només ella, i a més, embarassada del seu segon fill, va ser capaç de fer, l'obra que feia justícia als centenars de catalans deportats als camps d'extermini. Avui celebrarem la creadora excepcional que va ser la Montserrat Roig, la treballadora infatigable i la referent periodística, que vam llegir a la premsa, que vam escoltar a la ràdio, que vam veure a la televisió. Però també celebrarem la Montserrat Roig més humana, la persona que potser alguns de vosaltres veu conèixer de prop, la Montserrat Roig, veïna de l'Eixample, del carrer Bailén, i a més també celebrarem la Montserrat Roig, activista, la dona compromesa amb els drets i les conquestes de totes i tots en el tombant del franquisme. I quan pensàvem amb la Montserrat Roig, amb la gent de Tremolla, que són els que estan aquí al darrere empenyent i organitzant totes aquestes revetlles al llarg d'aquest any, pensant com recordar, com celebrar la Montserrat Roig i fugir una mica de les presentacions més encarcarades, no?, literàries, fer-ho que realment retratéssim l'ànima del que era la Montserrat Roig, vam trobar la resposta de com fer aquests actes, aquestes revetlles, en la mateixa persona de la Montserrat Roig. La Montserrat Roig que va tocar totes les tecles, que no s'avorria mai ni feia avorrir a les persones que estaven al seu voltant. La Montserrat Roig que va voler ser actriu, que es va apuntar a l'Institut Adrià Gual, que volia ser vedet i fins i tot va baixar les escales del Molino com una vedet professional. La Montserrat Roig que va escriure obres de teatre, que va ser entrevistadora, que va ser columnista diària, que va ser professora universitària a l'estranger i que a més es va posar a aprendre rus quan ja era més gran. Per tot això, en aquesta revetlla hi haurà una mica, un pica-pica de tot el que va ser la Montserrat Roig al llarg de la seva trajectòria, al llarg de la seva vida. Hi haurà una taula rodona on analitzarem la seva obra des de diverses perspectives, però també hi haurà un monòleg humorístic, perquè la Montserrat Roig era divertida com ella sola. Hi haurà obres de teatre, hi haurà una lectura dramatitzada, jo he tingut la sort de veure'n un trosset abans i realment és molt emocionant, i una presentació audiovisual molt i molt especial. Per acabar, i abans d'entrar en matèria, que tenim molta feina, deixeu-me dir que la Revetlla Roig no seria possible sense l'ajuda i el suport d'institucions que ens ajuden a empènyer
tot plegat, com per exemple les biblioteques de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, el Ministeri de Cultura i tants d'altres que ens han ajudat a fer possible aquesta festa, i també vosaltres. Sense vosaltres aquesta festa, aquesta revetlla, no seria possible. Gràcies per mudar-vos, gràcies per venir avui a compartir Montserrat Roig amb nosaltres. I som-hi, doncs, perquè tenim, com us deia, un programa ben farcit d'activitats que començarem omplint aquestes butaques. Per poder parlar de la Montserrat Roig en propietat, hem convidat a tres escriptores per analitzar i celebrar l'obra de la Montserrat Roig des de totes les perspectives. I, per tant, demanem que pugin a l'escenari les primeres participants d'aquesta revetlla, la Marina Espasa, la Jen Díaz i l'Anna Vallbona. Un aplaudiment per ella, si us plau. Oi, que bé, i van carregades de llibres i tot. M'encanta. No, te'n deixaran perquè n'hi ha uns quants. Jo crec que es poden repetir. Gent, us les presento. Jo crec que no calen les presentacions, però us les contextualitzo una mica. La Marina Espasa és novel·lista i traductora. Hola, Marina. Hola. La coneixereu per les seves novel·les, la darrera dels quals és El dia del cèrvol, o també per les nombroses traduccions que ha fet. Després d'uns anys impulsant l'Oficina de Barcelona de les xarxes ciutats literàries de la UNESCO, ara impulsa la programació cultural de la llibreria Finestres, que és una bona llibreria per perdre-s'hi, que sí, Marina? Sí. Sí? Per tant, aneu en aquesta llibreria i gaudiu de totes les activitats culturals que són molt interessants. L'Anna Vallbona, hola, Anna. Hola. És periodista i escriptora, ha treballat durant anys al Punt Avui i col·labora en diversos mitjans. Ha escrit diversos llibres de poesia i dues novel·les. La darrera, No sóc aquí, guanyadora del Premi Anagrama, que ho recomano molt i molt. A mi em va agradar moltíssim i ja ho saps, t'ho he dit. I actualment està a punt de publicar el llibre Elles competeixen, sobre l'esport femení. A més, la podeu sentir habitualment al programa Ciutat Maragda de Catalunya Ràdio. Deixeu-me fer aquí la falca de Catalunya. De Catalunya Ràdio. I la Jen Díaz, que la coneixeu seguríssim, és novel·lista i actualment hi fa una feinada, és diputada al Parlament de Catalunya, o la Jen. Ha publicat nombroses novel·les, a la darrera Mar i filla, i també l'assaig Dona i poder, com i per què feminitzar la política. I tenim moltes, moltes ganes de llegir-la i espero que aviat, Jen, et puguem tornar a llegir. Em sembla que sí, eh? Que sí? I tant. Al febrer, més o menys? Al febrer. Vinga, doncs l'esperarem. Comencem, si us sembla. Vinga. I la primera pregunta és evident. A mi m'agradaria saber, a cadascuna de vosaltres, com veu arribar a la Montserrat Roig o com la Montserrat Roig va arribar a vosaltres. No sé si la veu veure a la televisió, potser la Marina, no? Crec... No, bueno, que no? Jo recordi així. De... No la recordes a la televisió, no. O potser veu llegir algun llibre, potser a casa us n'havíeu parlat, però quin és el primer record que teniu vosaltres de la Montserrat Roig? Qui comença, Marina? Jo els llibres, els lloms dels llibres, a casa, això sí. Sí que a casa dels teus pares? Sí, dels meus pares, diguéssim. Encara tenen una gran quantitat. De fet, se n'ha perdut algun i sóc la culpable, segurament. Perquè ja li vaig demanar fa uns anys, ja en vaig demanar dos o tres, ara n'he hagut de demanar dos o tres més per tornar-me'ls a mirar. I hi ha tots aquells llibres de 62, els originals de València i les novel·les. Llavors, això sí que recordo... que em feia molta gràcia els títols, perquè em sembla que parlàvem amb la Tia Blana, que era molt bona tituladora. Sí, i això sí. Del temps de les cireres, Ramon Adeu, l'agulla daurada, sempre pensava, quina agulla, què vol dir això, l'agulla daurada, quina agulla és? Em recordo que la mirava, agafava el llibre, i llavors veia una foto d'una ciutat, no sabia ben bé quina era. Això sí. Ara, llegir, vaig començar realment per aquest, per l'agulla daurada. Per l'agulla daurada. Que no és ben bé novel·la, ja en parlarem, si de cas, però és aquesta crònica d'un viatge a Sant Petersburg. És una cosa que em va encantar i ara l'he rellegit per avui i m'ha tornat a agradar encara més. Que bo. I tu, Jen? Doncs jo soc de Sant Feliu de Llobregat i per tant el meu record involuntari és que la biblioteca del poble es diu Montserrat Roig. Ah, mira. I per tant a casa meva no, ningú no llegia i per tant la meva època com a estudiant Montserrat Roig no va existir en la meva... a la meva adolescència ni a la primera edat madura. I, per tant, el primer record, al principi, va ser involuntari, que era la biblioteca del poble.
I sí que abans de pujar t'ho deia, no? que és cert que al final tots hem llegit, no?, algunes de les novel·les de Montserrat Roig, quan comences a voler-t'hi dedicar i comences a buscar quines van fer allò que tu pretens fer, no? I per tant vaig llegir novel·les de Montserrat Roig, però darrerament, doncs, evidentment, buscant referents i gratant una mica doncs, quines poden ser aquelles dones que van obrir camí en el mateix camí que tu hi ets ara, no? Doncs he recuperat el Som una ganga, que va publicar Coma Negra fa molt poc, amb textos periodístics, d'activista i de feminista i política, i per tant amb la voluntat també escrivint Dona i Poder, no?, demanant-me què s'havia dit abans, no?, de començar jo a parlar, abans de començar a teoritzar o a reflexionar sobre qüestions que em travessen el dia a dia i que per tant doncs, necessito buscar respostes a les meves intuïcions. Doncs vaig acabar llegint el Som una ganga, no?, que et fa una radiografia i et fa doncs, aquesta aproximació a l'altra banda de Montserrat Roig, no?, que d'alguna manera doncs, és aquest fil que anem resseguint les que avui en dia volem tenir aquesta veu crítica també sobre el nostre país i sobre les coses que ens passen en l'àmbit de la política i en la nostra vida quotidiana cada dia. Uh-huh. I tu, Anna? Aviam, doncs jo, per bé que dec ser la més jove, faig broma, però no sé per què el meu primer record de la Montserrat Roig és televisiu. Jo crec que s'hi barreja no entrevistes que devia veure en directe, sinó entrevistes que després es devien tornar a passar i que després, sí, jo hi he anat a parar, no? I per tant, el primer impacte és la Montserrat Roig, magnètica, personatge... Que dius, jo vull ser com ella, no? D'així primera, i després, clar, jo vaig estudiar periodisme a l'Autònoma, sense que acabés de servir per gran cosa, però seria un altre tema, però he de dir que una de les coses que sí que va servir va ser perquè em fessin llegir Retrats paral·lels, un dels volums que després, fa poc, em va sortir una antologia feta per l'Albert Forns i la Gemma Ruiz, i aquests retrats paral·lels que lligaven, per tant, amb aquell primer record d'entrevistes, era fascinant, no? Perquè trobaves una de les vessants que a mi m'interessa més de la Roig, que és aquest fer constantment aquest de fil conductor amb la memòria del país, no? I després, a casa meva no hi havia, bé, tampoc no hi havia, diguéssim, llibres, però m'explicaven històries, i sí que un tiet meu... tenia el temps de les cireres de casa seva i va ser la primera cosa que vaig llegir sent molt joveneta, rotllo adolescent, un estiu, i em va fascinar perquè crec que és segurament de les novel·les més populars i conegudes d'ella. I en aquell moment, ostres, la Natàlia mira el peix i tot això, és un món que em va resultar molt, molt seductor, no? De fet, després parlarem de la Montserrat Roig com a periodista. Va ser una de les primeres periodistes, a més estrella, no? com a periodista estrella i a més dona. Per tant, es mereixerà un capítol a part i parlarem del tipus de periodisme que feia ella, que tu ara aquí ja n'has apuntat algunes idees. M'agradaria, tant la Jen com l'Anna han parlat de la seva família, de la vostra família, la vostra pròpia. De fet, la família de la Montserrat Roig jo crec que va marcar bastant el que seria ella després. Ella venia d'una família benestant de l'Eixample. El seu pare era advocat, era un intel·lectual conservador, però alhora era un gran activista del teatre català. I la seva mare, que era una canya, l'Albina Francí Torra, no?, que ja escrivia de jove, després es va llicenciar en filologia amb 70 anys, es va treure el carnet de conduir també de molt gran, i crec que tant un com l'altre van marcar molt el que seria la Montserrat Roig, no?, aquest gust pel teatre, aquest interès pel teatre de la Montserrat Roig quan era jove, per un cantó, que li venia del pare probablement, i aquesta visió moderna, progressista, no?, d'esquerres, de la mare, no?, una persona que trencava tots els esquemes haguts i per haver, i a més, un matrimoni que va tenir 7 fills, dels quals 6 eren noies,
ella ocupava la posició número 6 i només hi havia un noi, no? Per tant, tot aquest àmbit femení viscut de manera natural a casa també va marcar, no sé què en penseu vosaltres, aquesta manera de pensar i de ser de la Montserrat Roig. De fet, el que vivim de petit sovint, no?, ens condiciona o ens marca el camí del que serem o la nostra visió de quan serem més grans, no? Com ho veieu? Sí, moltíssim. Sí. Una de les coses que més vas trobant quan vas llegint-li articles o cròniques és aquesta concepció. Era una persona que tenia una es coneixia com bé ella mateixa, és a dir, tenia autoironia, que és una cosa que és més, trobo més habitual moltes vegades en dones que en homes, perquè moltes vegades... Altament significatiu que sigui més habitual en dones que homes, però... Sí, sí. Sí, però vull dir que moltes vegades ella mateixa diu, quan parla del compromís polític, no? Ella diu, clar, jo vaig agafar una època, evidentment, van anar a la universitat, que era un moment, evidentment, d'eclosió, de tothom militava políticament a l'esquerra, perquè sabia de ser... I ella mateixa fa broma d'ella mateixa, diu, si soc una nena de l'Eixample, sí, ja ho sé que ho soc, però no per això puc deixar de tenir ideals d'esquerres. Correcte. És a dir, això sí que a mi també és molt paral·lel a la meva realitat, també podríem dir que soc una nena de l'Eixample, però amb una família políticament connotada, també d'en pare polític, d'esquerres. Per tant, hi ha alguna cosa de l'univers que evidentment també em ressona molt. I per això també m'interessa més. I això de la política, Jen, i t'apel·lo directament a tu. Clar, ella aquesta consciència política la va tenir de molt jove, no? Va anar a la Divina Pastora en un col·legi de monges quan era petita, després a l'Institut Montserrat de Sant Gervasi d'una mica més gran, però aquesta consciència va participar a la Caputxinada, que era molt jove. Tu creus, tu que et dediques a això de la política, no? Abans, en aquells temps, la militància política de tan jove era més fàcil? Era més fàcil saber contra què volies combatre o què volies fer? Com tu veus molta diferència de la militància política en edats tan joves de l'època de la Montserrat Roig d'ara? Aviam, jo volia, agafant una mica el fil de la Marina, tampoc és cap casualitat, no?, que en determinades èpoques les noies de l'Eixample fossin les que tenien més consciència política, probablement perquè aquesta cosa de l'estat del benestar doncs, eren els pares i, per tant, doncs, d'alguna manera les que s'hi podien dedicar a fer activisme i encara ara jo crec que passa, no? Qui es pot permetre, malauradament, l'activisme polític o la consciència feminista, la consciència política, la lluita pels teus ideals, si no tens les necessitats bàsiques cobertes, doncs probablement no estan en la teva llista de prioritats i per tant no és cap casualitat, no?, que afavorís que ella pogués tenir doncs, tota aquesta consciència, no?, de lluita pel país. He de dir que jo hauria de dir que sí, que és molt diferent, perquè evidentment moltes de les qüestions per les quals lluitava Montserrat Roig i de les quals em va escriure, doncs hi ha molts consensos que han estat superats i que per tant avui en dia, no?, una cosa tan senzilla com la paritat o les quotes de discriminació positiva potser no sortien en els seus articles, potser no les reivindicaven amb el llenguatge que ho reivindiquem avui, no? I per tant hi ha moltes coses que sí que hem avançat, però jo he de dir que llegint el Som una ganga hi he trobat una llum i una... Ai, ara no em surt la paraula, però una visió molt més ambiciosa que molts dels discursos que pots trobar sobre política, feminisme i esquerres. Al principi, no?, hi ha com diverses fases, que podria ser la primera, la paritat, no?, i hem de ser, perquè som la meitat de la població mundial i per tant tenim tot el dret a ser-hi representades a la mateixa proporció. Després, què passa? Que hi arribes i no tens capacitat d'incidència, no tens els càrrecs, no tens la possibilitat. I la tercera fase, que aquesta és la prèmium, diguem-ne, que no hi hem arribat encara, que és un cop som la meitat, un cop tenim els càrrecs, com fem per transformar aquest poder? I això ja ho apuntava ella. Ho apuntava ella fa dècades, quan encara no havíem assolit la primera de les fases. Per tant, que jo hi arribi ara, que les llistes electorals han de ser paritàries, que tenim més o menys càrrecs de forma paritària, que jo arribi a la conclusió que amb això no n'hi ha prou i el que necessitem és transformar el poder perquè no sigui tan jeràrquic, tan autoritari, tan patriarcal, doncs no té gaire mèrit perquè m'ho estic trobant, no?, just al davant. Però que ella fa dècades ja apuntés
que en realitat això no ho farem soles, la manera d'exercir el poder dels homes també ha de ser modificat i que evidentment això ha d'anar acompanyat de l'entrada massiva de les dones, però no només, aquí és on hi ha la seva idea brillant, no? Perquè estava apuntant i de fet ella parlava dels homes de la nova democràcia. Aquesta nova democràcia que ella deia fa 20 anys és encara ara. Aquests homes d'aquesta nova democràcia són els homes amb els que jo comparteixo escó. I per tant, doncs, a mi em va resultar molt interessant, molt estimulant i alhora em va deprimir moltíssim perquè aquells homes de la nova democràcia han tingut doncs, temps suficient, no?, per aprendre les lliçons de Montserrat Roig i no hem arribat a aquest punt que ella ja, no?, assenyalava des de llocs més foscos dels que jo m'he trobat ara. Uh-huh. Anna? Mira, jo m'agafo a la mare de la Montserrat Roig perquè la vaig entrevistar quan hi era una senyora centenària. La vaig entrevistar un parell de vegades i una vegada vam anar la segona, vaja, va ser al balneari Prats de Caldes de Malavella, que sembla molt recomanable. És meravellós. I on la Roig havia acabat d'escriure més d'un llibre. No? Uh-huh. I aleshores, clar, tu arribes allà amb la teva veneració, tal, la mare de la Roig, que ha sobreviscut a diverses filles i que va sobreviure perquè ja és morta, clar. I clar, i et trobes una senyora fumant una cigarreta amb les ungles taronges. bueno, li van fer unes fotos de l'hòstia perquè és com increïble. Clar, jo vaig pensar, bueno, em poso a fumar, jo no fumo habitualment, que va, però vaig pensar, poso a fumar amb ella perquè fa com vergonya. Després ella explicava grans coses i amb un enorme sentit de l'humor d'això, de totes les coses que havia fet de gran. No? Però és cert que ella és una dona que escriu articles als anys 30, que després té una vida, diguem-ne, convencional. Alguns d'aquests articles, un seu net, en Pau Vinyes, en va fer un recull, tampoc fa massa. I és una dona que va portar a votar per primera vegada la seva mare, és a dir, l'àvia de la Roig, com si, i recordo que em va explicar, i en el reportatge que vaig fer ho deia, que era com si, és a dir, la mare de la mare de la Roig, anant a votar, pensava que, en fi, que anava a camí de l'infern, no? Any 31 o 33, no recordo. Per tant, jo penso que el pare, la mare, però segurament molt clarament la mare, ens torna aquest fil que apareix molt a les novel·les, que apareix molt en l'obra assagística, periodística, de ser conscients d'on venim, de ser conscients de tota la tradició, memòria que queda escapçada, possibilitats que queden escapçades amb la Guerra Civil. També crec que convoca aquesta idea d'aquest diàleg intergeneracional que inevitablement té un conflicte. No? Clar, la Roig ve d'aquest context familiar, però després doncs, se'n va, i tu deies abans, a estudiar art dramàtic a l'Escola Adrià Gual, amb la Maria Aurèlia Capmany, que estic segur que assegura que, vaja, que deia tot de coses absolutament diferents que a casa seva no havia sentit mai de la vida i que havia de ser la bomba estar allà. No? I aleshores ella revela també contra aquell món convencional d'on ve, o aquell món assentat o més sí. No? I de fet també volia dir que la Marina ho ha dit abans, aquesta idea dels títols, jo crec que la llengua que fa servir la Montserrat Roig ve d'aquesta entronca amb aquesta tradició familiar pròpia. És una llengua molt propera, viva, popular, que és de l'Eixample, però que també sap retratar el món de Minyones, el món més... No? I això és una de les coses, penso, més interessants de la Roig, que és com fa parlar els personatges, com fan els articles periodístics, que a mi em semblen interessants i que n'hi ha molts que, ostres, que són de norma lucidesa i que ens està avisant ja de moltes coses que dius, hòstia, tia, com... Bueno, tia, ja m'entén Roig, no? Però és que ara m'estic deixant anar. Però sí, deixa d'anar. Hòstia, tia, com les veies venir i que filaves molt prim, no?
I qüestió, tot això del títol era per llegir una cosa que em fa molta gràcia, perquè hi ha un llibre que és un dels seus grans títols, que és Molta roba i poc sabó, uh-huh, i tan neta que la volen, que em sembla una expressió fantàstica, molt popular arreu. Segons la meva mare, que és del Maresme, a Mataró diuen molta roba i poc sabó, i tan neta que la volen els senyors de Mataró. La meva deia i tan neta que la vol el senyor rector. Vull dir que hi ha diferents versions. Segur que ens en diríem més, però que hi ha... I aleshores, aquí hi ha un moment d'un text, no?, que ella diu justament amb aquesta qüestió del món d'on ve, no? I diu, vaig patir 10 anys de monges enmig de nenes boniques, fines, delicades, folk i torrianes, de Folk i Torres, dolçament esporuguides del món, d'uniforme polidíssim i d'ànima sempre a punt per al martiri. Ovejitas del Senyor. Sí, ara esteu rient i és molt interessant que rieu, perquè acaba d'una manera molt curiosa, no? Diu, futurs gallimarsots morals, gallimarsots és una paraula fantàstica, futurs gallimarsots morals de la nostra enllaminadora classe mitjana, aquí fustigació, perdoneu, l'educació mongenca em castrà el meu possible sentit de l'humor. Dius, home, no, justament al contrari, però en fi, m'ha vingut al cap per aquesta idea de... també, doncs, d'autoironia, de com viu la pròpia tradició, perquè justament sap d'on ve i ens diu on va, no? on intenta arribar. I justament m'agrada que hagis tret aquesta obra, el Molta roba i poc sabó, perquè amb ella va guanyar el Víctor Català i justament se'n va assabentar que havia guanyat aquest premi quan estava a la tancada dels intel·lectuals a Montserrat contra el procés de Burgos. Abans havia participat a la Caputxinada, després ella era molt activa en tota la vida política i social del que estava passant al país i just quan estan tancats ella sap, ella coneix que ha guanyat, que és guanyadora d'aquest premi i a partir d'aquí es destapa com una caixa de trons, no?, que comença a escriure, que comença a publicar i penses, i com s'ho feia per estar tan vinculada, bueno, gent, a la vida política i escriure, i a més escriure gèneres diferents, no?, obres de teatre, dues novel·les, dos llibres de relats, o sigui, era com imparable, no? Com pot ser, no?, aquesta efervescència... Bueno, hi ha un moment, no sé si és en aquests articles del Diari d'uns anys o no sé on, que diu, em vull professionalitzar, no tinc temps. No, això li deia, jo crec que és essencial no tenir Twitter. I ella no en tenia. No en tenia. Clar. Això t'estalviava molt de temps per poder escriure, és veritat. No, i va conèixer com gent que la van ajudar i la van empènyer, com el Castellet. O sigui, a 62, en aquell moment, el gran editor era el Castellet. I llavors la va veure i va dir, tu has de fer novel·les, tu has de fer això, i llavors la va com empènyer. Yeah. De la mateixa manera que explica que el Josep Benet la va empènyer a escriure als catalans dels camps nazis. O que, és a dir, jo crec que lo de l'Agulla Daurada era un encàrrec que la van enviar realment a Sant Petersburg. Sí, però tots aquests grans personatges hi veien amb ella una qualitat literària i unes habilitats, si no l'haguessin empès, suposo, no? I una voluntat i una ànima, perquè són personatges de categoria, no? Que la van veure les seves maneres, no? I van dir, ostres, aquí hi ha una persona que té un futur immens, no? com a literata. No sé què hi devien veure, però sí que sembla que fos algú que tingués com moltes ganes de fer moltes coses. Algú que el que la fa com moderna, em sembla a mi llegint-la ara, és que veus algú que no té pèls a la llengua, que va directe com a les coses, que no fa voltes per dir-les, sinó que va totalment directe. Això té molt de mèrit. I això fa que sigui tan actual ara, és a dir, que les seves obres, que les tornem a llegir, rellegir, no? Sempre ens sorprenguin, per moltes vegades que les llegim, perquè és cert que la Montserrat Roig la pots llegir una, dues, tres vegades, no? La seva obra, agafis el que agafis, agafis des dels seus articles periodístics, les seves columnes en els diaris, a les seves novel·les, i les llegeixis, i cada vegada que les llegeixis et sorprengui una paraula, et sorprengui una expressió, et sorprengui una manera d'enfocar les coses, no? Que era molt particular, aquesta visió retratista a la qual tu feies referència, Anna, no? que detallava molt. A més, jo crec que era una retratista també de temes molt incòmodes. No? Posava sempre els ulls en llocs que en aquell moment era difícil posar-les. No? Va parlar de les clíniques antiabortistes que feien aborts il·legals, també de la comissaria de la Via Laietana, no? Amb tot el que estava passant allà dintre, que ara, no? Beneïda sigui, la Montserrat Roig, tornar-la a llegir. És a dir, es posava sempre la seva mirada a llocs que no eren els habituals, no? I ni els que estaven acceptats socialment. I el retratava d'una manera molt, molt interessant, que fa que avui en dia sigui molt interessant fer aquesta relectura novament, no?
Clar, jo crec que, és a dir, hi han diferents coses que diferents aspectes que diria que la mantenen en aquesta modernitat. Una és el fet de ser un tot terreny i d'assumir aquest tot terrenyisme amb absoluta naturalitat. Evidentment, amb un galop d'energia descomunal i envejable, perquè la intensitat de feina i de publicació és molt gran. Però sí que crec que ella té el nas lligant amb el que tu deies, no? Ella té el nas de dir doncs, on he de posar la banya i li poso molt clarament el que significa els catalans als camps nazis, que sí que n'hi parla i l'encoratja a tirar endavant el projecte amb Josep Benet, anys 70, sense internet. Però, a més a més, amb uns silencis de cal ample, és a dir, anant a buscar gent a la qual ningú mai a la vida li havia anat a preguntar la seva història i, a més a més, havent de salvar moltíssimes reticències. Per tant, és un exemple, i aquesta obra serà referencial per després tot el que es farà al voltant dels catalans als camps nazis, que era com una realitat inexistent. Per tant, tot de gent havien tingut una vida que era com si no hagués existit. Això, una, no? Per tant, té el nas, té l'energia. I llavors jo crec que és moderna en aquest trànsit de gèneres. Que ara, quan la gent comentava el que comentava una mica d'aquests temes de mirada feminista en què hem de tornar i ens sorprenem d'encara que som on som i que anem tard, no? Però ja és un clàssic també de potser del país, però bueno. Jo penso que és molt interessant veure la naturalitat i modernitat amb què ella assumeix el trasbassament d'un gènere a l'altre. I dic això perquè de vegades a dia d'avui encara no has d'explicar ficció, no ficció, però què exactament i quina etiqueta té cada cosa. I ella transita per tot de camins molt diferents, fa novel·les on hi posa pessics de la pròpia vida, té una mirada literària cap a fets molt concrets. L'Agulla Daurada claríssimament segurament és dels seus millors llibres com a tal en no ficció, en diem ara. Per tant, crec que això, una vegada més, com que ja estava inventat, això entronca amb la generació que ella va estimar tant i que va reivindicar tant de la República, en què aquest trànsit es feia de manera natural i no s'havia d'estar explicant cada matí mira, no, que faig no ficció, però sí, m'he donat el gust d'escriure literàriament. No, és a dir, això es fa i amb normalitat, i ho fa ella, dona intel·lectual, que assumeix amb absoluta llibertat i desacomplexament aquest paper intel·lectual, no? que també això és d'una valentia important, perquè, en fi, ja t'empipen prou de vegades, no? Com que quan per dir no, jo vull estar escrivint ficció i deixeu-me en pau, i ella assumeix aquest paper intel·lectual, i per tant és una dona molt valenta en un temps en què això no estava ni mica de normalitzat. Bueno, de fet, és la que deia que la cultura és l'opció política més revolucionària, no? En aquesta reivindicació de la intel·lectualitat i de la cultura com a manera de fer canviar les coses a la societat i en el món en general. Abans, quan tu deies, va donar veu, no?, a les persones silenciades, ho va fer en molts àmbits. De fet, el Xavier Antic deia, va retornar la paraula als qui els havien silenciat durant molt de temps, no?, els republicans silenciats, els deportats dels camps nazis, també les víctimes del setge de Leningrad. Montserrat Roig, això jo crec que ho tenia com una essència del periodisme que feia, de la seva ètica, no?, de la seva manera de funcionar, no? Ella mirava el periodisme més enllà del que ens ensenyen a la Universitat de Periodisme, que s'ha de ser objectiu, neutral i tot això que ens ensenyen, no? I ella, per ella, el periodisme, hi viu una part que era de fer justícia, no? De tornar a la veu als qui ens han estat silenciats, a la gent de la cultura, no? Amb el programa de televisió, que era meravellós, Personatges, on va entrevistar gent que durant molts anys van ser silenciats pel franquisme, des de l'Ovidi Montlló fins a la Neus Català, fins al Paco Candel, o sigui, gent que no havia tingut la veu, i ella els va fer aquelles entrevistes que són una meravella i que, si podeu, recupereu-les. Sí, es poden recuperar. Jo les he mirat. La Maria Aurèlia Campmany és boníssima, l'entrevista que li fa. El Vicent Andrés Estellers. N'hi ha una que jo crec que poca gent se la mira, però a mi em diverteix molt, que és amb la Núria Espert. Perquè, clar, de vegades també hi pensem i fa coetanis, no? Ho diu jo, Pau Riba. I amb la Núria Espert hi ha uns moments, que és una gran actriu, no ho posarem en dubte, però hi ha uns moments d'una tensió enorme, divertidíssima, en què la Montserrat Roig la va punxant per aquí i per allà i veus la diva incòmoda que no sap posar-se.
I la Roig, que en altres entrevistes, jo que sé, la Mari Sempere és fantàstica, veus que s'estimen molt i tal, i és possible que fossin amigues amb la Núria Espert, no en tinc ni idea, és igual. Però el fet és que allà la veies incisiva i punxant, no? I també és divertit veure... A més, és boníssim perquè a les entrevistes ella va sense papers... I té una conversa, realment. És a dir, és una conversa, escolta el que li diu l'altre i ella pregunta el que li vol preguntar, evidentment, però és una conversa que fuig una mica, no?, de l'encarcarament de les entrevistes periodístiques. No, jo tinc aquest guió, hem de seguir aquest guió i tu em contestes el que... No, no, i realment tens la sensació d'estar vivint una conversa sovint entre amics, no?, amb la de l'Ovidi Molló, amb aquells silencis que hi ha entre els dos, no?, quan l'Ovidi pensa què dirà i llavors contesta aquelles coses, no?, que et quedes allí amb els silencis que potser són, no?, segons de silenci, i dius, uai, ara què passarà? I pam, llavors respon, no? I tu... I a més, i acabem les entrevistes, que és molt divertit, però... Sí, és molt divertit context... i la recomanem molt. Exacte. Que la recupereu. En un context, que jo no hi era, però això ho he mirat després, però en el context Soler Serrano, no?, d'aquelles entrevistes de senyor que et són igualment interessants perquè et parlen d'una època, però clar que he vingut aquí a escoltar-me i vinga, i llavors veus la Roig i és molt divertit el contrast. I vosaltres trobeu que aquest sentiment de justícia que ella tenia molt clar en el periodisme també és... transportava en la seva literatura, en les seves novel·les, en els seus relats? Hi havia aquesta vocació de fer justícia? Per exemple, no. quan enfocava les Minyones, això que deia abans l'Anna, no? No només parlava dels burgesos, ella també sempre tenia una mirada cap a les Minyones, no? Cap als que estan sempre fora de focus. No? Trobeu que també tenia aquest sentiment o no tant? Però les novel·les ja és una altra cosa, jo trobo, que és diferent, i també és bo que ho sigui, perquè és fatal escriure novel·les volent posar-hi segons quina ideologia. No, les novel·les són interessants perquè són sobre personatges, ella ho deia sempre, jo el que vull és retratar personatges. A més, personatges que en diverses novel·les van passant d'una novel·la a l'altra, els Mira el Peix, que abans no sé qui de les tres en parlava, no? Sí, la trilogia. Constel·lacions familiars, relacions entre mares, filles, germans, jo crec que és important, és la gràcia de les novel·les, que tenen aquest... Sí que són una mica d'època, és a dir, potser sí que es podria dir que retraten tant un moment de fer literatura que potser no són absolutament universals, però en canvi, ara que les han reeditat aquests últims anys, sembla que cada any ha sortit una, trobo que és fantàstic que es trobin i que es puguin llegir, que no quedin com una cosa... I no sé si seria considerat dir que va fer la novel·la de Barcelona, que potser no, bueno, però la novel·la de l'Eixample, o l'Eixample com a protagonista, a més de les seves novel·les, sí que és un fet mínim, constant. Sí, com a mínim és important que n'hi hagi de novel·les en català, a més de Barcelona, clar, perquè si no sempre sembla que no n'hi pugui haver. I és que això és un altre tema molt pesat. Però, no, però és veritat, o sigui, és totalment... A part de la llengua, que he dit allà un moment abans, que aquests dies també m'ho mirava i deies, buah... Com anem perdent de llengua? Perquè és una llengua totalment normal, tampoc diríem que és Coromines, però, ostres, hi ha unes expressions que ja no hi ha. O lèxic, no? Que... Sí, molt viva. Molt viva, però ja no, però ja hi ha moltes coses que no fem servir. Que no fem diu servir, adés, correcte. Diu adés, fa servir, el, ja no fa servir tant el perifràstic, no tot és vam anar, és anàrem, vinguèrem, i això ja sembla que sigui massa literari, i són novel·les totalment planeres, o sigui, que ja dius, ja anem perdent. I ara que hem tocat el català, és inevitable, ho sento. Ja ho sé que fem ciència-ficció, però clar, jo, amb tot el que està passant del català en aquests moments, penso, què n'hagués dit la Montserrat Roig de la situació que estem visquent ara? No, a vegades trobes a faltar, quan passen coses d'aquestes, on la política hi té una part important, de personatges com ella, no? Persones referents com ella, penses, en aquests moments em falta la seva veu, no? Em falta el que ell hagués dit, el que hagués opinat, el seu article d'opinió, no? Seria d'aquests articles d'opinió que segur que tots aniríem a buscar. Què diria la Roig? O què creieu que diria la Roig? Si ara veiés el que està passant amb el català... Jo faig una... Sí, vinga. Paradinha abans, reprenent això, reprenent el que deien tant la Marina com l'Anna... que per cert vull dir que la paraula que no trobava abans era lucidesa, que l'has dita. Quan no la trobes és que... Has tingut el moment de lucidesa. Jo crec, sí, he posat llum a la foscor. Jo crec que hi ha una cosa molt, molt bona. Aquí estem parlant d'una Montserrat Roig
com a una persona bastant polièdrica, no? I que per tant era capaç, podem parlar de la de les entrevistes, l'activista, la compromesa, la periodista, no? I la novel·lista i la sí. més literària, no? Jo crec que en totes aquestes Montserrat Roig hi ha un fil conductor, que és aquesta lucidesa, però també crec que hi ha un punt de llibertat que probablement com moltes paraules i moltes expressions i moltes maneres de narrar en català, les hem perdudes. Perquè potser hi ha uns consensos i unes coses políticament correctes que no ens permeten fer entrevistes amb silencis o entrevistes sense guió, perquè en aquesta societat de, no, de tanta façana no ens les podem permetre. I jo crec que una de les coses, aquesta cosa de fer entrevistes sense escoltar-se massa, no, aquesta autoironia, aquests personatges que potser, precisament perquè tenia resolta la seva vessant compromesa i de justícia social amb el seu periodisme, doncs podia entrar a la novel·la des d'un altre lloc, crec que al final estem parlant d'una dona bastant lliure que feia allò que volia i que a més tenia el talent per fer-ho bé. Podries ser igual de lliure i no ser Montserrat Roig, que és el que ens passa a la majoria. Però jo crec que hi ha una cosa, no, que és molt important, que és una tia, era una tia lúcida i era una tia molt lliure. I per tant, probablement amb el català estaria dient coses que probablement no ens atrevim a dir perquè hem perdut aquest punt de llibertat de poder parlar de certes coses des d'un lloc absolutament lliure, no? Bueno, ella deia, jo escric en català perquè em dona la gana. Sí, jo també. I ho deia amb aquest convenciment, no? I amb el dona la gana també és la seva tria. Sí, però llavors ho estàs fent des d'un lloc, o sigui, Montserrat Roig crec que és l'anticatalana complexada, no? I que per tant molts altres necessitem justificar-nos de qualsevol decisió que prenguem en nom del nostre país, en nom de la nostra llengua, no? Perquè em sembla que li hem de demanar perdó al món per existir, no? Amb aquesta frase, escric en català perquè em dona la gana, és que no s'està ni esforçant en ser pedagògica, perquè no li cal. I jo crec que probablement des d'aquest punt ara estaria opinant sobre moltes coses, no? Que políticament no? Estem fent com 25 milions de voltes al voltant d'una idea i crec que ella no estava per hòsties. No estava per aquestes voltes que hem de fer per dir que parlem en català perquè ens dona la gana. I que parla en català i qui vol, no? I des d'aquest lloc de llibertat que jo crec que, evidentment, doncs, igual que amb les expressions, l'hem anat perdent. Sí, hi ha molts articles d'aquests de l'any, aquest és un recull d'articles del 76 al 81, que són just quan arriba la democràcia, que pobra, clar, sap molt de greu, perquè diu, bueno, ara encara queda una mica de temps per acabar d'arreglar això, però d'aquí poc ja no caldrà que faci aquests articles justificant-me de si escric en català o no, si, perquè qui escriu en castellà, qui escriu en català, ai, que bé, quines ganes, diu, pues de ja treure'ns de sobre aquesta feineta i ja poder treballar amb tranquil·litat. I no. I el 78 o 70 i dius... Bueno. I no. Pobre. Però no li direm. No vull acabar de parlar amb vosaltres sense parlar de feminisme, perquè crec que la Montserrat Roig, com tu deies abans, Jen, és un referent, ha estat un referent, és un referent per moltes, i ens va obrir el camí en una època on era molt difícil obrir-lo, posant a la palestra temes que fins aleshores ningú s'havia atrevit a parlar-ne. Fa poc vaig tenir la sort d'entrevistar la Pilar Aymerich i la Pilar Aymerich deia, nosaltres no teníem consciència en aquell moment de ser feminista realment, o fins i tot a vegades dèiem, la Montserrat feia broma i dèiem, oh, que cansat que és això de ser feminista, no? És molt difícil. Però jo crec que això, que va ser un referent pel qual va ser molt criticada en aquell moment, perquè de fet la van criticar de tots cantons, la criticaven l'Església, la criticaven els feixistes, la criticaven els independentistes, la criticava tothom. A la televisió, per exemple, TV3 mai va tenir un programa estrella, quan ell era la presentadora estrella, mai va tenir un programa propi, i és la persona que en un programa, La vida en un xip, d'en Puyal, va ser qui va parlar per primer cop del càncer de pit de manera pública, quan ella ja estava malalta, i va demanar que se li dediqués un programa a parlar del càncer de pit, i va mirar ull a ull als metges i els va dir, sisplau, sensibilitzeu les dones que puguin conèixer el seu cos, vosaltres també preneu a tocar el cos de les dones perquè puguin en un moment donat conèixer el seu propi cos per saber si hi ha malaltia o no. És a dir, és una dona que en aquest sentit va obrir
moltes finestres, ens va obrir moltes portes i encara ara és un referent. Per mi una de les coses més fonamentals de la Montserrat Roig feminista, no, dintre de totes aquestes cares que tenia, és que va voler treure el feminisme d'un espai com minoritari, sectorial, de cosa de senyores. Moltes de les cròniques que surten al Som una ganga, ell, igual que ara deia, no? Escric en català perquè em dóna la gana, crec que en el cas del feminisme, que no tenia el consens social que té ara i que, per tant, la pròpia paraula, feminisme o considerar-se feminista, era tota una altra cosa, no? I, per tant, era un espai més fosc i que aquesta pedagogia potser era més necessària. Per mi hi ha una cosa molt important en l'activisme i en la pedagogia que va fer Montserrat Roig, que va ser no voler triar mai entre aquesta dicotomia amb lluita de classes, no? I per tant progrés, esquerres i polítiques de redistribució i feminisme, entenent que totes dues coses persegueixen un fi únic, un objectiu, que és la igualtat per tothom. I per tant treure el feminisme d'una cosa de senyores histèriques, malfollades i enfadades i lletges, no? Treure el feminisme d'aquest lloc i fer entendre que era una opció política revolucionària com la cultura i que, a més, apostava per la felicitat total. Jo crec que durant molt de temps en què el feminisme era vist, i encara ara, no, els moviments reaccionaris ens volen desdibuixar i deshumanitzar i fer veure que les feministes, bueno, estem, no, que sembla que alienades, no? I que estem dient coses completament fora de lloc, va fer aquest exercici d'explicar quina és l'aportació del feminisme pel benestar del conjunt de les societats, no només de les dones. I això, que és molt senzill, no? De vegades explicar aquestes coses que són tan senzilles com dir el feminisme és una opció que persegueix la felicitat per tothom, això és una frase a priori molt senzilla, no? Crec que en el moment en què la deia no l'estava dient tothom, no tothom l'entenia, i ara la recollim les dones del segle XXI, que necessitem recordar-nos, no? Que entre totes les lluites i entre totes, no? Dintre dels nostres valors, tots els objectius que ens marquem, no hi ha aquesta tria, no hi ha aquesta incompatibilitat, perquè de vegades sembla, no?, que només puguis lluitar per una sola causa quan el feminisme recull la majoria d'aquestes causes. I ho va explicar molt bé. Ho va explicar tan bé que ens ho ha explicat a les dones del segle XXI, que vivim en una societat en què la paraula feminisme ja no ens fa por. Hi ha un punt d'orgull en considerar-nos feministes a nosaltres mateixes. Però ho va explicar tan bé amb aquesta pedagogia i oferint aquest lloc del feminisme més universal, que interpel·lava els homes i que anava una miqueta més enllà, no? Del dret al vot, del dret a l'avortament o el dret al divorci, no? Que eren com grans causes de les feministes, va anar una miqueta més enllà. I des d'aquí jo, no? Em va obrir molt els ulls poder-la llegir i dir, bueno, és que això ho podria estar dient ara mateix, i seria igual de revolucionari per aquesta lucidesa, no? I per aquesta sensació de que tenia la capacitat de desxifrar el seu moment actual, tenia la capacitat de mirar enrere i fer memòria, i tenia aquesta meravellosa mirada que anava tan enllà que encara ara, no, ens sembla molt moderna. Anna, ja per acabar. Ostres, que vull dir tantes coses, ai, però les diré molt ràpid. És que tenim tanta cosa. Ja tenim, ens hauríem d'ampliar, podem passar-nos-hi tota la nit. No, molt ràpid, però... jo crec que la Roig és algú que a dia d'avui no baixaria del burro. És a dir, ella va militar al SUC, ara sabem que el SUC és un espai canviat, com tots els espais polítics, de noms molt diferents, no? Però mai va mirar el món a través del carnet de partit, que és un dels grans problemes de fa anys de la política. Crec que, per tant, és algú que no es va deixar portar per cap dicotomia, diria, perquè tampoc la dicotomia que ens miren d'imposar tot sovint de no, o lluita de classes o catalanisme, doncs dius, bueno, i un bé negre, i la Roig és el que va dir, no? Molt clarament. I per tant,
Alguna vegada també amb la Plain Marie, que ella també ho té molt clar, de no s'estaria de punyetes. Això una. I després, tornant un moment a les novel·les que entronquen amb tu deies abans, la qüestió de la justícia, el feminisme, jo penso que, no sé, aquests dies hi pensava, i el Gila Roig fa una cosa que és molt de la Ginsburg, i aquí tenim un estol de seguidores de la Ginsburg. La Ginsburg a Itàlia, no, ningú posa en dubte que sigui una norma intel·lectual. Jo crec que ara la Roig aquí segurament no es posa en dubte, però s'ha de deixar més clar, i no només els anys que la celebrem i que serveixen de molt, no? S'ha de deixar més clar perquè fa una cosa que encara avui crec que novel·lísticament, a la ficció, en depèn de quins mandarinatges crítics, es veu com una ficció de segona. En moltes novel·les el que fa la Roig és parlar de temes de dones, que no són temes íntims. No, ens han dit que això pertanyia a les coses de les dones, que havia de quedar a casa i que de les malalties de les dones no cal, ja s'ho faran elles i no cal parlar-ne. I no. El que fa en altres àmbits el fa també en la ficció, de vegades amb novel·les més interessants i menys, això evidentment, però de treure aquests temes i posar-los a l'esfera pública de la ficció. No? I per tant, i aquí, llavors sí, parlem de tot de contradiccions, de dones que es troben immerses en dubtes, de dones com a Laura Violeta, que no és la novel·la que més m'agrada d'ella, però que és una novel·la on les dones s'estan preguntant què han de fer amb el feminisme, què han de fer amb la generació d'abans, han de ser mares, no ser-ne. És a dir, que també té la, jo crec que l'astúcia, la mirada afinada d'afrontar coses de debat, temes de debat feminista que no són fàcils, no? I això també es veu a la ficció. Mm-hmm. Marina? Mm-hmm. Sí, ara que en parlaves, pensava just en una entrevista que he llegit avui, del Joan Tudó, un escriptor que ha tret un llibre ara fa poc, que és un llibre molt especial, perquè no sé si és una novel·la o no, i que sobretot és una crònica d'una època, que són els 70 i els 80, literàriament. I a l'entrevista, el titular que li han tret, que clar, està bé, li deien, ell deia, els comunistes li van fer tota la feina cultural al Pujol, i el Pujol se'ls va acabar menjant. I una mica, i també parla durant el llarg de l'entrevista, de les diferents visions que hi havia entre els escriptors, els 70 i els 80, que hi havia els que deien, ostres, és que tenim un país devastat culturalment, no tenim res, i primer hem de construir unes institucions i hem de fer veure que ens hem d'inventar que hi ha novel·la negra, ens hem d'inventar que hi ha novel·la femenina, ens hem d'inventar... Es posaven com una mena pobres, es van posar a escriure com van poder, i van escriure unes novel·les que no són excepcionals, però estava clar que, com que no existien, no hi havia ningú que després pogués seguir aquesta tradició. I la Roig seria d'aquest sector, dels que van dir, els que es van arromangar i es van posar a fer feina. I en canvi n'hi havia d'altres que deien, no, és igual, no, s'ha de fer tot contra tot, és a dir, és igual. I en canvi, la Roig seria com aquesta banda de gent que diu, bueno, primer hem de construir com una cabaneta, i quan tinguem la cabaneta més o menys construïda, tinguem un sostre, ja ens cagarem en tot. I llavors ja direm que la cultura catalana és petita, i que és provinciana, i que és un desai, i escriurem com el Bernhard, enfadadíssims contra Catalunya. Però és que, clar, no podem perquè no tenim res. I això és com aquesta situació permanent de l'escriptor català, que és esquizofrènica total. Però en el cas de la Roig la veig d'aquesta banda, dels més, que no sé si són més bones persones o són més, tenen més ganes de construir i no tant de destruir. Ah. I una mica les seves novel·les. Hi ha una anècdota de l'Agulla Daurada, que lliga també amb el feminisme, que dèiem, que la vaig llegir ahir mateix i em vaig quedar, que no me'n recordava gens, que és que ella arriba a Sant Petersburg i hi ha un guia, li posen un guia, un rus, evidentment, que la porta tot arreu i li fa d'intèrpret perquè ja no sap rus. Clar. Després em va aprendre. Després va sí, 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 però en aquell moment, no? I clar, llavors... Hi ha una gran història. Bueno, aquest guia és un desastre, és un borratxo, bueno, és un desastre absolut i total, però és que hi ha un dia que se l'emporta amb una mena de... per uns carrerons i l'acaba com posant contra la paret en una mena de pati. Fa una por allò, que és evident el que vol fer. I li diu, bueno, és que jo fa molts dies la meva dona no ha marxat de casa i jo fa molts dies que no, d'allò, i jo necessito una cosa, som Montserrat. Clar, o sigui, va, pràcticament l'està a punt de... Bueno, de forçar, i ella se'n surt d'una manera super elegant, super pràctica, diu, mira, no, és que jo no puc estar per això ara mateix. El deixa allà, se'n va, després li canvien el guia i ja està, i el Nicolai aquest desapareix, però i és, bueno, té una sang freda i una capacitat de sortir-se'n de les pitjors situacions, o sigui, és que l'estaven acorralant contra una paret, i se'n surt de manera elegant, divertida, fent broma,
I a més a més ho explica. Exacte. Ho escriu i ho explica. Chapó, molt bé. La bona notícia és que la Montserrat Roja segueix més vigent que mai. De fet, és que els seus llibres continuen reeditant-se. Només aquesta tardor, perquè us en feu una idea, han vist la llum 3 llibres sobre Roig, la reedició de La veu melodiosa, l'última novel·la seva, el llibre d'articles en castellà Algo mejores i la traducció del cant de la joventut a l'anglès de Song of Youth. I a més, no deixem de fer actes com aquest i de parlar-ne, i de fet n'estaríem parlant hores i hores. Aquesta revetlla hauria de durar tota la matinada, però els de Tremoi en mataríem, per tant ho deixarem per una altra, ho deixarem per una altra ocasió. Donar-vos les gràcies perquè ha estat una conversa molt interessant. Gràcies. Gràcies, Marina, gràcies, Jen, i gràcies, Anna. Un fort aplaudiment per ella, sisplau. Moltes gràcies. Deixem parlar? Gràcies. Bé, guapa. Gràcies. I si us sembla, ara res. Uns minutets de no res, de no res, perquè hem de fer aquí uns arreglos a l'escenari i continuem de seguida. Moltes gràcies. Continuem amb la segona part de la revetlla d'hivern, aquí a la Jaume Fuster. Ara hi posarem una mica d'humor, hi hem posat molta paraula i ara hi posarem humor perquè la Roig era divertida com ella sola. I nosaltres volíem encomanar-nos d'aquesta alegria vital que ella transmetia sempre, i per això hem convidat la millor persona per encomanar-nos d'aquesta alegria vital, que és la Maria Rovira. Maria, com estàs? Molt bé, molt contenta. Sí? Em sent bé? Sí? Sí? Perfecte. Toni? La Maria? Sí? La sí, sentiu sí, bé, sí, la Maria? Aquí. La Maria i jo ens trobàvem fins fa no res pels passadissos de Catalunya Ràdio. Correcte. Que sí? Segur que l'heu pogut sentir a Catalunya Ràdio, però a més ara també la podeu veure a l'Estar passant de TV3, just abans del Telenotícies, i a més és una de les ànimes del col·lectiu Monologuistes al Soterrani, que estan renovant l'estand-up del Comedy en català, que això sempre és una gran notícia, que sigui en català. Sí, sí. Que sí, Maria. Hi ha un punt que si hagués de fer monòlegs en castellà. No, per favor, sempre en català. No sé si algú se'ls voldria escoltar. I em sembla, Maria, què? Que en aquestes últimes setmanes has estat mirant molts vídeos de la Montserrat Roig. Home, sí, tant. Eh que sí? Clar, és que a més si una cosa té Montserrat Roig, no? Montserrat Roig té moltes coses, però té molts vídeos. També jo penso que... Bueno, les entrevistes aquestes que ara dèiem, clar, dels personatges. No, m'ha agradat molt. Heu parlat molt i molt bé de moltes coses que es veuen totalment reflectides, a més, clar, a les entrevistes. Però realment per entendre-ho i per interioritzar, no, de quina és la talla de Montserrat Roig, realment... És que jo crec que els vídeos són el que millor parla, doncs, no, per ella els mateixa. Els vídeos i la Maria Rovira. Quan vulguis, Maria. Estupendo. Endavant. Gràcies, Marta. Un fort aplaudiment. Bueno. Què tal? El tema és que fins ara hem parlat molt bé de la Roig, i jo, com molt bé ha dit la Marta, doncs vinc a portar vídeos, no? Vinc a estrenar aquesta pantallaca d'una manera que em fa molta il·lusió. Jo haig de dir, jo vaig néixer l'any 90 i la Montserrat Roig va morir el 91. No vaig coincidir amb la Montserrat Roig. Jo, personalment, envejo molt la gent que parla, no? Jo vaig conèixer la Montserrat Roig. Jo no la vaig conèixer. L'any del 90-91 va ser un any molt profitós per mi, però sobretot a nivell de desenvolupament celular. Hauria estat una nena excepcionalment precoç, no? Si hagués entrat en contacte amb Montserrat Roig, hagués pogut parlar amb ella d'igual a igual. Jo no vaig coincidir en espai-temps amb Montserrat Roig, això pot passar. El cas és que la meva formació, dels 3 anys fins que vaig acabar la carrera, segurament una mica més tard del que la meva mare li hagués agradat, que està aquí present, a la mama. Dels 3 anys fins que vaig acabar la carrera, la meva formació no va incloure Montserrat Roig, i això penso que no pot passar, perquè si no, la formació d'una persona d'aquesta edat nascuda a Catalunya no inclou Montserrat Roig, no sé quines formacions inclouran Montserrat Roig. I a la carrera potser vaig sentir-ne una menció, però clar, jo no vaig fer geologia, per dir que hagués estat interessant, però potser una mica estrany que parlessin de Montserrat Roig. Jo vaig fer comunicació audiovisual. Per tant, hi ha aquest punt, no?, que jo crec que puc afirmar que a partir dels 90 som una generació una mica roig-free i que vam tenir una formació deliberadament roig-less.
I jo com he arribat a conèixer Montserrat Roig? Doncs bàsicament gràcies a un col·lectiu de persones que es dediquen a córrer amb cercles i estirar-se els cabells i sacsejar de tant en tant les espatlles de la gent que es troba, no? I li diuen mirant-lo la cara, com pot ser que no estiguem tota l'estona parlant de la Montserrat Roig? Com pot ser que no estiguem tota l'estona parlant de la Montserrat Roig? Com pot ser que no estiguem parlant tota l'estona de la Montserrat Roig? No? Hi ha persones que estan molt preocupades amb aquest tema, realment els atravessa, no? És un col·lectiu que per abreviar els enumerarem d'ara en endavant CPSQNPTLEDLMR. Com pot ser que no estiguem parlant tota l'estona de la Montserrat Roig? En una entrevista amb Joan Oliver, Joan Oliver estava molt enfadat per variar, i li va dir, bàsicament, que aquest país, referint-se a Espanya, ens devia una revolució. La revolució que haurien hagut de fer els republicans el 31, però no havien estat capaços ni de fer una reforma agrària, etcètera, etcètera. I jo penso que una mica aquesta seria la paraula que resumeix millor Montserrat Roig, no? Aquesta revolució polièdrica en totes les direccions possibles. I una mica és el que il·lustra en aquesta sèrie de vídeos que tinc el plaer de presentar-vos. Primer vídeo, Àngels Casas Show, 1987, amb precisament un nom que ha sortit abans, Josep Maria Castellet. Sí, sintetitzant una mica el que acaba de dir. Sí. Però la senyora Roig, per què escriu? Bé, esclar, és que hi ha dues coses. Una pregunta és per què escrius i l'altra és per què escrius en català. Em sembla que són dues preguntes. Bé, jo pregunto exclusivament per què escriuen. Bé, jo tampoc ho sé. Ho dic allò? Sí. Si ho dic. És que una vegada aquest senyor que alguns dels escriptors i escriptores més joves, i ja no tan joves, ja no són tan joves, li diem el papa, saps? Perquè sí, nosaltres li diem el papa perquè ve a ser com una mena de papa per nosaltres, no? És el que ens dona consell. Fa com el papa de Roma, no? Que el papa de Roma t'ho prohibeix gairebé tot, doncs ell també, més o menys, per saps? Càtedra, no et deixa fer res, saps? I una vegada aquest senyor, el papa, em va dir que jo no seria mai una bona escriptora perquè em faltava una de les tres condicions que segueixen. No era lesbiana, no era drogadicta i no estava alcoholitzada. I segons sembla, doncs, per ser un bon escriptor, s'ha de ser una d'aquestes tres coses. Vostè va dir això, senyor Castellet? Sí, això m'ho va dir. Sí, ho vaig dir en privat, però esclar, vull dir... ho he expressat en públic, ho he expressat tantes vegades que no ve d'aquí. No. Això em va portar molts traumes, perquè jo vaig pensar, evidentment, no seré mai una bona escriptora. Clar. I encara continuo pensant el mateix. Han estat homosexuals, no, que no són drogadictes... En aquell moment em va afectar molt i aleshores et podria dir que escric per això, per demostrar-li a aquest senyor que sense ser homosexual, ni drogadicta, ni estar alcoholitzada, es pot escriure. Molt I bé. Més a Catalunya. Molt bé. Molt bé, molt bé. No? Bàsicament el que ve dir és que acaba dient jo escric per demostrar que Josep Maria Castellet no té raó. No? I el tema és que sospita de vegades que sí que en tenia. No? Però Montserrat Roig hi va igualment. Jo crec que aquí cal una tossuderia i una força de caràcter excepcionals. No? Una mica creuar l'Amazones nedant a contracorrent amb la síndrome de la impostora clavada al coll, no? I tot i així anar-hi. I és una cosa que agraïm, no? Perquè ara tenim el llegat que tenim. Jo una cosa que us diré és que el meu discurs es basa en dos temes. Un és el com pot ser que no estiguem parlant tota l'estona de Montserrat Roig. I l'altre és que la Montserrat Roig fa molta ràbia. I no dic admiració. No, no. Fa ràbia, no? La que surt de l'enveja. O sigui, mireu-me, tinc 15 anys, ja conec Maria Aurelia Capmany i Salvador Espriu. És com, qui veu conèixer vosaltres amb 15 anys? És que no... Bueno, em contesteu, perquè no serà ningú interessant, no? Llavors, ella deia que les entrevistes era com fer teatre per ella. Estupendo, no? Quan li van proposar fer el programa Personatges, va dubtar un moment, no? La clàssica persona que diu, és que m'ha anat molt malament l'examen, no? El Montserrat Roig va agafar i va dir, és que crec que el meu registre és la paraula escrita. No? No sé si ho faré bé. Bum! Doncs mira, amb dues entrevistes, doncs ja està, ja ho tenia, no? Crac, pantera, campiona del format, estupendo, Montserrat, doncs sort que no havia ser el teu registre, eh? L'entrevista, vinga, anem xerrant. El tema és que la Montserrat Roig sempre té com la pregunta perfecta, no? A la mà, per exemple, a l'abat de Montserrat li va preguntar, però vostè creu realment en Jesucrist? S'ha de tenir els ovaris de titani una mica per calçar-li aquesta pregunta a l'abat de Montserrat. O, per exemple, a Jordi Pujol, que li va preguntar això. Vostè sap, senyor president, que alguns dels seus adversaris l'han acusat de que només és un banquer que fa política. Vostè què és realment? Un polític que ha fet banca en un moment determinat de la seva biografia o al revés?
Mira, jo no sóc ni un banquer ni en un cert sentit un polític, no? Jo bàsicament sóc un home que estima Catalunya. Sóc allò que se'n diu un catalanista. Sí, Jordi, sí, va, el que vulguis. Sí, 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 ja està, ja està. Era la pregunta, només. Jo em vull casar amb aquesta pregunta, no? Jo vull signar papers i anar a viure en un piset amb aquesta pregunta, una mica. És un banquer que s'ha posat en política o al revés, no? Bum. I hi ha aquest tema que la Roig és que entrevistava bé, no? Els poderosos per confrontar-los, com deien abans, a qui no tenia veu per donar-li, no? Els artistes i pensadors per explorar el seu llegat. És que ho fa tot bé, no? Jo ja ho he dit, que fa una mica de ràbia, la Roig. És com, mireu-me, em donen el Premi de Santa Llúcia mentre estic tancada a Montserrat. No, mireu-me, mireu-me com conjugo talent i compromís polític, no? A la Caputxinada, evidentment, també hi era la Caputxinada. Qui hi havia aquí a la Caputxinada? Qui va anar? Que no hi havia tanta gent, no? Però a la Montserrat sí, sabeu què us vull dir? Amb 31 anys va la tia i escriu als catalans als camps nazis. Jo tinc 31 anys. Sabeu per on vaig? No? Jo estic orgullosa de mi si mantinc l'habitació endreçada una setmana i si faig correctament, no, la factura d'aquest acte que ara mateix estic entregant i, de fet, fa relativament poc vaig posar una factura amb data de 31 de febrer. Sabeu per on vaig, no? Els catalans, els camnazis, 31 de febrer, doncs aquí estem tots, no? La Roig era una professional com una catedral i això la feia una persona freda? No, tampoc. Aquí al programa de Josep Cuní amb un molt bon amic seu, Josep Maria Benet i Jornet. És a l'Escola Adrià Gubà, nosaltres hem fet teatre junts. I ell alguna vegada havia supervisat alguna cosa que tu ja començaves a escriure i una vegada tota la vida una crítica ferotge, sí. I tu vas enfadar-te moltíssim molt. Perquè vas dir, aquest el que vol és ensorrar-me, no donar-me, sí, la possibilitat de triomfar. No, és que jo li vaig fer morros durant 3 mesos, em sembla, perquè el meu primer escrit em va posar una ratlla a sobre de tot i només va quedar una frase. Una sola. I em va dir, per aquesta frase et pots salvar, però si no, res. I tenia tota la raó. I aleshores ell sempre mira els meus manuscrits, sempre. Doncs avui no mirarà cap manuscrit perquè no has escrit res, però sí que vindrà a saludar-te i a fer-te donar-te un petó, una abraçada, o a dir-te exactament per què no confia en tu a l'hora d'escriure res. Ostres. Hauré de seure? Sí, heu de seure. Jo crec que en aquests moments... Benvingut, Josep Maria. Jo crec que en aquests moments t'hauries d'aixecar d'aquí i passar a seure. Forma part del ritual, ara passa a seure al sofà. Ara he de seure aquí. De fet, t'ho hauria d'haver dit abans, però... No, és que jo no sabia res. Oh, esclar que no. I a més he vist aquesta foto, que és teva, no? Jo la tinc molt guardada. Per què no li has escrit mai res pensant en ella com a actriu? Perquè ella no és actriu. Veus? Però no has sentit com ara reivindicava que ella vol ser actriu? Sí, jo però fer teatre. Ja em fa la vida a vegades. Sí, ja li he dit, que sempre em faig. Sí, em fa molt sovint. I a més, és una altra manera, escriu històries, i això també és una altra manera de... Jo tampoc sóc actor i escric històries, hi ha qui les viu a l'escenari, qui les escriu, i ella les escriu. Qui és la Montserrat Roig, Josep Maria? La Montserrat Roig... Ui, és horrorós. Si diu la veritat, jo crec que... Com que resulta que acabem de saber que sempre fa d'actriu, potser seria interessant que avui per primer cop sabéssim qui és la persona, no l'actriu. Jo no crec que sempre faci d'actriu. No, la Montse, jo no sé si s'ha de creure o no amb aquestes coses, però és Géminis. Llavors és una persona... Ell també ho és. Ella també. És una persona molt contradictòria i que pateix molt perquè té dues personalitats dintre seu que són molt oposades. I llavors, molt sovint, no accepta, és a dir, una personalitat no accepta l'altra. I això la crea uns problemes tremendos. El que passa que jo penso que també això, d'altra banda, la salva, perquè l'impuls a escriure, és a dir, aquesta contradicció que té ella, l'ha de resoldre i la resol sortint amb l'escriptura. Ella, de fet... Què fem tu i jo aquí? Explicar una mica com sou, no? O no? Com és ella, que és el que es tracta. Què vols que expliqui jo? És que em fa gràcia que estigui aquí. Sí, sí, es pixa la cara del Cuní, bàsicament, una mica del programa i de tot. És que te n'enamores, no? És així, de sobte... Bueno, jo, sincerament, jo crec que he vist bastanta tele, però... Moments així de lleugeresa total, complicitat, proximitat, veritat, tendresa enjogassada... És molt forta, la Montserrat, perquè és humana, no? Però és professional. Humana? Professional.
és humana, no? Però és professional. I això és veritat, que no se'n veuen tants. Certament, no? Hi ha gent que no és res de res i llavors no sé què fa tenint un altaveu, però això és una altra història. No, la Montserrat Roig és aquesta intel·ligència al servei de la passió, passió al servei de la intel·ligència. Llavors, aquesta passió, aquest talent imperdonable, aquestes ganes de viure i aquest carisma huracanat, la fan ser algú arrogant? Guess what? Exacte. No. Perquè fa molta ràbia la Montserrat Roig. Que, per dir-ho així... A mi m'agrada molt la Gresca. Ah, sí, t'agrada. Sí. Mai els coneixem prou, els escriptors. Allò que dèiem, la gent els voldria conèixer d'una altra manera. T'agrada molt la Gresca? A mi m'agrada molt la Gresca, m'agrada molt divertir-me. Cosa que faig amb els amics, que m'estimen per mi, no? I suposo que a tu també et passa. M'agrada molt ballar. Mira, a mi també. A tu també t'agrada ballar. No hem coincidit mai. No, perquè no m'has convidat mai a ballar. Bueno, és que també pots convidar tu, que més això. Si et convidaré. No. Però m'agrada molt, o sigui, m'agraden els sopars amb els amics i acabar fins molt tard. M'agrada com a tu molt la tertúlia, també. No vull avorrir-me, és que aquesta idea també de vegades que es té i de vegades em sembla que n'hem parlat tu i jo de que l'escriptor és un ésser introvertit o tancat en ell mateix o que sempre està angoixat, jo crec que no, però jo crec que el que escriu o el que produeix una obra d'art no té més sensibilitat que els altres, l'únic que fa és que té el gran privilegi de poder fer una obra autònoma fora d'ell, o sigui, crear alguna cosa. Però a vegades et trobes amb receptors d'art, lectors o els que escolten música, que tenen molta més sensibilitat que un artista o un escriptor. Què tal? No? Començo a parlar de com m'agrada ballar, mira, i t'ho remato amb una reflexió que desmitifica la figura de l'artista i posa en relleu el paper del receptor. Bum! Què ha passat? Doncs mira, que la Montserrat ha obert la boca i de sobte li surten aquestes coses, no? És com que quan parla engeguem la ruleta roig. Què sortirà ara? Vitalitat, humilitat, clarividència, sensibilitat, un llamp de geni, una mica de cada per vacilar a tothom? De debò, quina tia, és insuportable. Jo vaig, com ja he dit, vaig néixer en el moment en què ella va morir i em semblen molt vigents les reflexions que fa, això també s'ha dit abans, perquè jo crec que hi ha dues raons. Una, que la Montserrat és radicalment moderna, i l'altra és que no hem avançat gens. Aquest títol significa alguna cosa per tu? Molta roba, poc sabó i tan neta que la volen. Bé, hi ha dues versions, no? Una és tan neta que la volen i l'altra i tan neta que la vol el senyor rector. Que és la frase de la majordoma típica, no? Jo ho vaig posar perquè és una mica l'expressió de les dones, la teràpia... Les dones, si t'hi fixes, tenen una teràpia que els homes, trista, no sé, malauradament no podeu utilitzar tant, que és la teràpia del sospir, que jo li dic. O sigui, ai, senyor, no? Poder fer això, ai, Déu meu, ai, senyor. Jo trobo que va molt bé, perquè et relaxa, vull dir, és el ioga femení més antic, no? Sí, sí, penses, té raó, no? Té raó. Això només ho has dit tu, crec, no? O, per exemple, una altra observació que em va robar el cor. Bé, per què volies que en aquesta conversa que hi hagués una màquina de rentar roba? Bé, ja t'ho explicaré. Perquè ara, esclar, hi ha molta gent fascinada amb les noves tecnologies i es parla dels ordinadors, etc, que estan canviant la concepció de molta gent, la manera de treballar, i fa doncs que, no sé, entrarem en un món meravellós de noves màquines. I tothom s'oblida d'una màquina, jo crec que és importantíssima i que se li ha de fer un homenatge, o si més no moltes dones que ara m'estan escoltant em comprendran, què és la màquina de rentar roba. O sigui, en el moment en què la dona deixa de rentar la roba a mà i passa a ficar-ho tot aquí dintre i que s'encarregui aquesta mena de robot, la dona guanya un temps meravellós i realment és una màquina que està al servei de la dona. I per mi, bé, no sé qui va inventar això, però és que segurament devia ser un home que o bé rentava la roba ell, cosa que dubto, perquè això... És que jo no he sentit mai que els homes facin elogis de la màquina de rentar, i és que no, perquè és que normalment no es renta la roba ells, no? Ara n'hi ha, cada vegada n'hi ha més que ho fan. Jo em sembla que aquesta reivindicació que fas de la màquina de rentar està molt bé, que surti aquí com a objecte. Jo crec que sí. És que per mi és molt més important que un ordinador. O sigui, s'ha guanyat temps, les mans no s'han espatllat, no hem passat fred,
Tu saps el que és, com s'havia de fer abans, rentar els llençols a mà en un safareig, amb el lleixiu, que a més com sortia, vull dir, hi havia dies sencers que les dones ho dedicaven a això. Sí, sí, gràcies per la reflexió, Montserrat, un altre cop. Això que es diu sovint, no?, que trobem a faltar l'opinió de la Roig en el moment present, abans parlaves de què hauria dit de la llengua, doncs què passa quan es troba en compromís polític amb una privilegiada expressió literària? Doncs això passa. Sí, però jo crec que sí que tots tenim més d'una personalitat i jo m'ho noto molt. Per exemple, jo no sóc la mateixa quan escric en català o quan escric en castellà. Ho noto molt. La meva relació amb la llengua catalana és molt forta, molt intensa, molt... no sé, o sigui, diuen que ara s'acaba, no?, això de la llengua catalana, no sé, tu què opines? Però... Jo opino que anem malament. Sí. Però és una relació molt més forta, i en canvi la relació amb el castellà, amb la llengua castellana, és una relació més distanciada. És com si un senyor molt ric et convidés a sopar, i et donés un bon sopar, i tu passes molt bé en el sopar i tot això, no? I al final, doncs, ell ha pagat el sopar i et porta una orquídia. Això és la llengua castellana per mi. Entre altres coses, perquè em porta més orquídies la llengua castellana que la catalana, no? I la catalana és una relació molt més forta, molt més... És com si la llengua fos jo, no? Yeah. Mm. Sí, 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 orquídies i sopars, clarament. Llavors, si és un plaer sentir-la conversar, no?, ja sigui amb si mateixa, és a dir, llegir-la, o amb algú altre en una entrevista, doncs sentir-la debatre ja és una festa. A mi m'agrada especialment que puguem tornar-la a sentir a programes com La vida en un xip. Jo no he parlat de cap moment que sigui una feina menys valuada, al contrari, vull dir, he parlat d'una feina que requeria més concentració, vull dir, el que és evident que no podem col·locar noies a carregar camions, com s'ha manifestat, vull dir, això per mi és evident. No, bé, bé, no, a veure, un moment, és que no es tracta... No parlo d'una feina, jo crec que hi ha feines claríssimes que s'han de diferenciar. Però la dona no té per què carregar, no és això. És que no, no reivindico que carregui camions, la igualtat... Reivindico que se la pagui bé. Esclar, la igualtat no passa perquè la dona baixi a les mines d'Onosa, per exemple, ni hagi de descarregar camions, perquè físicament doncs, la dona té més capacitat de resistència però té menys força. El problema no és aquest. El problema està en que vostès, i bé, el Joan també, es quedava amb el problema només amb la qüestió de la promoció de la dona. I aleshores, és clar, vostès poden promocionar una dona dins d'això de posar les etiquetes i dins d'allò posar-la, doncs, si de cas, una mica més amunt, perquè també hi ha un home que està exactament en aquesta alçada. Però és que el problema és un altre. El problema està que avui dia, en aquest país, qui té la capacitat de decisió, qui té el poder, qui està al món de les finances, qui està transmetent opinió, qui posa el preu, qui decideix les lleis, són els homes. Sí. I dels homes... Ja dic que se'n van a casa seva, aquesta persona. M'agrada molt perquè som tots una mica Carme Laura, Gil Miró, no?, que estava allà, després Joan Barril, doncs som una mica tots la Carme Laura, no?, com dient, sí, això, Montserrat, com... Estàs dient molt bé, no? Jo no ho diré tan bé com tu, però enxufa-li, enxufa-li, no?, que el tens al terra, ja. També m'agrada molt un altre moment de La vida en un xip on posa allò que Joan Barril, i, sorpresa, fa una reflexió molt encertada, per variar. I la metgessa deia, no, l'enfermera no, vull el metge. Deia, no, és que la metgessa sóc jo. Jo crec que ara, a poc, això cada vegada més està sent més consolidat. I crec que això va més, això és irreversible, no anirà endarrere. En aquest mateix programa, ara fa un moment, acaba d'aixecar-se aquesta senyora que ha dit que era advocadessa. Jo no he vist cap cara de dir, advocadessa? Una dona? És possible? Jo no ho he vist. He vist que la gent s'ho prenia amb una certa normalitat. Sé que és una excepció, molt probablement, o que n'hi ha, però mirem la quantitat de gent que està matriculada a les facultats i veurem la quantitat de senyores que hi ha i de dones que hi ha. Això és irreversible. Que la situació actual no sigui la desitjable, això és una cosa que compartim, veure, crec que els tres, i probablement voldria, els 300 que hi ha aquí. Només voldria fer un petit parèntesi, perquè tu has parlat molt més que jo, i els homes, quan agafeu la paraula, vosaltres hem de lluitar sempre per tornar-la a estirar. Perdona. No, quina creu? Deixa'm contestar només a una qüestió, i torno a insistir en el tema de la violació, perquè no voldria que se m'interpretés malament. O sigui, jo no considero que qualsevol home pot ser un violador, eh? O sigui, això vull que quedi molt clar. Jo el que adverteixo és que aquesta societat
està donant uns valors que són masclistes i que atenten tant als homes com a les dones, i són uns valors morals, o sigui, perillosíssims, que és, per exemple, els telefilms que quotidianament ens està donant la televisió, el tipus de pel·lícules, el tipus de llenguatge. Tots aquests valors són profundament masclistes, i quan jo dic que són masclistes vull dir que són violentadors, que són agressius i que atenten no solament a les dones, sinó en els homes de bona fe, i que això, si no anem en compte, no canviarà dintre de 50 anys, per moltes dones advocadeses que hi hagi, per moltes metgesses, perquè no es tracta de promocionar la dona al mateix nivell que l'home. No es tracta que les dones siguin igual al que són ara els homes, ni ganes, és que jo no vull ser com tal com són els homes avui, sinó que realment és un canvi i una transformació de les consciències. Per tant, per mi el canvi és molt més profund. Si tu estàs optimista, mira, em sembla extraordinari, vull dir, per això fas tan bona cara, no? Això és evident. Hi ha una frase que de vegades perd, que si tu estàs tan optimista, em sembla fantàstic, per això fas tan bona cara, no? Que li diu, clar, és que no hi ha color, per favor. És Joan Barril dient que, home, no hi ha ningú que s'escandalitzi, però ui, una dona advocada, una dona metge. I la Montserrat els diu, no, mira, és que és un tema més global, no? De canvi de valors, estructural, profund. Dius, home, gràcies, Montserrat, per favor. Perquè si no hi ha, no sé. Anem amb un altre vídeo i últim exemple de la ruleta roig, i amb això tanquem i donem pas a la següent peça. Aquí què trobem? No? Doncs mira, disseccionant la ruleta roig, trobem la vigència del que hi diu, en aquest cas parlarà de la no superació del franquisme i del seu blanquejament, una cosa que està superadíssima, la reflexió vital, lúcida i sensible, la passió amorosa per tot, la reflexió com a dona creadora i unes quantes coses més. Sentim-la. Llavors vaig començar a pensar que tota la meva generació en aquell moment somiàvem que amb la mort del dictador, jo li dic dictador perquè per mi ho era, ara veig que li posen molts altres noms, però per mi era un dictador. Ara en diuen el règim anterior. El règim anterior, l'anterior jefe de l'Estado, també li diu, aquests són famismes, no? Bueno, quan va morir el dictador, què? Bueno, quan va morir el dictador, me'n vaig adonar que tots nosaltres ens pensàvem que ja seríem feliços. I no sé per què jo vaig pensar que això era impossible, que la felicitat és una idea, un somni que tots portem aquí i que és el nostre temps de les cireres, que es podria arreglar la situació col·lectiva, que hi hauria un altre sistema polític, la democràcia, però que les penes de mort continuarien perquè la condició humana és així. I em va anar molt bé la cançó aquesta, que és d'un poeta de... Bueno, tu ho saps millor que jo, més perquè has cantat. Sí, no, la sentirem al final, perquè tu has demanat Le Temps de Cerise, però canta l'Yves Montand, no? Canta l'Yves Montand i és d'un poema de Clément, suposo que es deu dir. Sentirem a l'acabar, per recordar el temps de les cireres, el títol del teu llibre. Tu has dit alguna vegada que eres enamoradissa. Ho vaig llegir en una entrevista, em sembla, que t'havien fet. Quina memòria que tens. No, es tracta de buscar què... Home, es parla bastant de tu i tampoc és tan difícil, no? És veritat, això. Sí. Tu deies enamoradissa de moltes coses. De moltes coses, sí. Jo em puc enamorar d'un paisatge, em puc enamorar d'una ciutat, em puc enamorar d'una època, d'un personatge, d'una persona gran que veig un dia i que parlo amb ella i que després desapareix de la... I dels teus fills? Perquè tu tens fills, no? Sí, en tinc dos. I què? Home, està malament dir, no? Que estic enamorada dels meus fills. No, està malament. Tu deies, aquesta relació, tu ets mare de família i mare de llibres. Sí, no tenen res a veure una cosa amb l'altra. Això és una cosa que alguna vegada l'home creador ha comparat l'obra creadora amb els fills i diuen, és que com que nosaltres no podem tenir fills, per això fem obres d'art. I... Em sembla que no hi estem d'acord. No, jo trobo que no té res a veure, perquè a més tu ets pare i saps que no té res a veure. A més, els llibres els pots deixar de banda i un fill... I els fills no. I més encara, un llibre el pots destruir i un fill no el pots matar, encara que no t'agradi gens. És com que no la pots tallar mai, no? Perquè va a un lloc, hi ha un altre. Diu, bueno, deixem aquí, Montserrat, quan dius que... La diferència entre els llibres i els fills és que no els pots destruir. No? Jo crec que és un bon... Jo crec que és una bona cloenda, és una meravella sentir-la parlar. Jo no sé per què no hi ha un canal 24 hores, no? Una TDT, no sé, hi ha molt d'espai, no? Un canal 24 hores, Montserrat Roig. Com pot ser que no estiguem parlant tota l'estona de la Montserrat Roig? CPSQNETDPDLR. Eh? Sí! Jo la trobo a faltar i no la vaig conèixer, o sigui que no em vull imaginar vosaltres. Moltes gràcies. Thank you.
Espera. És que li he dit un moment, que s'esperi un moment, perquè volia fer amb la Maria, la Montserrat Roig, un moment en un vídeo que diu, com ho diu això? Ai, Déu meu, senyor. Déu meu, senyor. I ficava el Déu o no? Sí. No el ficava el Déu. Crec que sí que el ficava. Que deia que era aquest mètode el ioga femení. D'allò i que anava molt bé, el ioga femení. Clar. I em feia molta il·lusió fer-ho amb la Maria damunt d'un escenari de la Jaume Fuster. A més, jo ho faig. Jo crec que avui jo ho també. He fet. Ah, sí? No? I ho deixes anar tot. Sí, depèn. Quan es comença a allargar molt, això comença ja a derivar cap a ictus, potser que parem, no? Potser Maria, moltíssimes gràcies. I també moltes gràcies a TV3 i a Televisió Espanyola que ens han cedit aquestes imatges per poder celebrar avui també la Revetlla Roja amb nosaltres. Per tant, moltes gràcies. Gràcies, Maria. Vine. I ara deixem una mica el somriure perquè ens preparem per la part més emotiva de la Revetlla i per fer-ho cal fer una mica d'història. Ja n'hem parlat una mica amb el que portem de tarda, del que portem de Revetlla, però el 1972 la Roig coneix en Ferran Planes, en Joan Pagès i el Joaquim Amat Piniella. Eren tres deportats dels camps nazis. Ella els hi va fer un reportatge i quan va acabar aquest reportatge va quedar tan colpida per la història que els hi va explicar que els hi va demanar: n'hi ha més com vosaltres? I ells van parlar amb els seus companys, els hi va explicar que hi havia una noia de Barcelona molt jove que volia explicar la seva història, que volia parlar d'ells, i així és com va néixer, com es va configurar Els catalans als camps nazis, que és un dels llibres claus que explica la nostra història, la nostra memòria. I nosaltres avui, en aquesta Revetlla Roig, volíem que no hi faltés aquesta obra culminant i vam pensar qui podria portar-nos aquesta obra damunt de l'escenari de la Jaume Fuster, i vam tenir clar que havia de ser la dramaturga Carla Rovira, que a més és una de les joves renovadores del nostre teatre, autora de Màtria o de Calla Hamlet. Calla, i la Carla ens ha preparat una lectura dramatitzada d'aquest llibre, del llibre Els catalans als camps nazis, que serà interpretada per en Carles Gilabert i l'Andrea Artero, que demanem que pugin ara a l'escenari. Prepararem el set, res, són 2 minuts, i prepareu-vos. La guerra era a les acaballes. El 15 de gener de 1939, les tropes del general Franco s'havien apoderat de Tarragona. El 26 de gener entren a Barcelona. El 4 de febrer ocupen Girona. Començava l'èxode per milers i milers de catalans. Alguns d'ells havien de conèixer els desastres d'una altra guerra, més terrible encara, en la seva pell. Serien els nostres deportats, homes i dones que anirien a morir o a sobreviure als camps de la mort. Quina mena de gent són aquests deportats? En Josep Ambròs era mestre d'escola. La seva dona explica que van voler sortir tots plegats, ells dos i les dues criatures, però les carreteres estaven inundades d'aquella gentada que fugia. No s'hi podia passar. En Josep no va trobar cap cotxe i li va dir: no em puc quedar més, els feixistes ja són aquí. I se'n va anar. Va ser la darrera vegada que el va veure. Casimir Climent i Sarrión, fill de valencià i d'asturiana. En Climent, quan tenia 6 anys, anava amb el seu pare a veure els anarquistes executats. Mira'ls bé. T'ha de quedar gravat a la memòria, perquè tu no siguis com ells. Tots els nostres deportats eren antifeixistes convençuts. La majoria de les dones deportades provenien de classe treballadora o de la pagesia. Trobem la Sabina i la Carme, la seva mare, del Pirineu. La Dolors Gené, la Neus Català o la Carme Boatell. Durant la retirada vaig caure ferida d'una cama, d'un bombardeig. A Port de la Selva estàvem muntant un hospital d'evacuació i només havíem pensat en els homes. No em volien prendre perquè era una dona. Vaig pensar: he de fer el cuento de la llagrimeta ara. No tinc ganes de plorar jo, sinó de fotre els quatre nates. La Coloma Serós era una mestra de Lleida que va passar la frontera amb 60 nens. Va haver de lluitar com una fura per salvar-los d'unes dones espanyoles que els volien tornar a l'Espanya d'en Franco. Una d'elles havia dit a una nena: vamos,
Arrodíllate y reza por el alma de tu padre, que era un asesino. Dones que no van negar mai la seva col·laboració a la resistència, que van veure com morien moltes vegades els seus, que van enfrontar-se a les tortures més vexants en nom d'un món millor. Dones que després es replegarien a la llar i tornarien a admetre molts dels costums que no haurien tolerat si hagués continuat la seva lluita. En Joan Mestres encara viu a l'exili. Soc fill de la Mola. Quan jo tenia 14 anys em van posar a treballar a la mina com a aprenent de mecànic. I treballava 12 hores i després anava a aprendre de barber. I també m'ocupava del teatre de la Societat Obrera Republicana. I fèiem Guimarà, Iglesias. El teatre m'entusiasmava. I després m'ha anat molt bé per fer mítings. Vaig prendre part a la Batalla de l'Ebre. Quan vam marxar cap a Barcelona no podíem contenir les llàgrimes, car pensàvem que potser ja no hi tornaríem. Vam veure els feixistes baixant per Montjuïc, els carrers buits. Vam recular, recular, fins que passàrem la frontera el dia 10 de febrer a la nit. De la Mola, de Tragó de Noguera, de Benissanet, de Badalona, de Manresa, del Col·legi, de Palamós, mestres, dibuixants, pageses, infermeres, barbers, cambrers, obreres tèxtils, joves pioners, adolescents. Aquests són els nostres deportats, els rojos, els criminals que creuaren la frontera a començament de 1939. Dobles víctimes de la irracionalitat del feixisme. Començava el llarg èxode. El govern francès els va concedir refugi, però no estaven preparats per rebre aquella allau de gent i tampoc no volien complicar les seves bones relacions amb els vencedors. Els representants del govern franquista van recórrer tots els camps de concentració i convidaven els soldats republicans a tornar. Veiem com ens ho explica Ramon Milà. Venien a fer-nos propaganda a les autoritats franquistes. Ens cridaven des dels altaveus. Regresad a España. Franco no será nada. Franco necesita, fora! Os necesita vosotros, marxeu! Los españoles. Fora! Nosaltres xiulàvem i els engegàvem a fer punyetes. Però, esclar, alguns hi anaven. Cap dels nostres deportats, com és evident, no va respondre a la crida. Sota la pluja, el vent, el fred, la neu, per la manca de queviures i de medicines, amb l'escampall d'epidèmies morien els refugiats, sobretot els més febles, les criatures. Aquesta experiència la va viure la Dolors Gené. Dormíem damunt de la sorra i ja començava a fer molt de fred. En aquest camp va morir la meva nena. Només tenia 3 mesos i jo sense poder-hi fer res. Se'm va morir als braços, va quedar tota xuclada, de fred i de gana. Per sortir dels camps de concentració francesos hi havia diverses possibilitats. Tornar a l'interior, rebutjada per una gran majoria, allistar-se a la legió, als batallons de marxa de l'exèrcit francès o més tard a les companyies de treballadors estrangers. Pel juny de 1940, les tropes alemanyes envaeixen França. El país queda dividit en dues zones, la zona ocupada i la zona que eufemísticament és anomenada lliure. Els republicans que s'enrolaren a la resistència treballaren a les dues zones. Entre els catalans resistents hi va haver de tot. Des d'autèntics cervells, com és el cas de l'exconseller de la Generalitat de Catalunya, en Josep Miret Musté, que organitzà la resistència, com els qui feien d'enllaç, per exemple, la Mercedes Núñez de Barcelona, coneguda amb el sobrenom de Paquita Colomer. Era enllaç al departament de l'Oda. En García Badillo, emigrat des de molt jove a Catalunya, ens diu... Després de l'ensorrada francesa, ja vesllumava amb la bota nazi. Ja pensàvem en el combat clandestí. Per nosaltres, lluitar contra el nazisme era el mateix que lluitar contra el franquisme. Les forces guerrilleres republicanes eren gairebé el 40% de la població adulta exiliada. Cap altre país ocupat tenia un percentatge tan alt de gent lluitant. Ens explica la seva detenció la Neus Català. Quan em van tancar la cel·la, vaig començar a cridar com una boja i a picar contra la porta. M'aclaparava el fet d'estar tancada, la impotència de no poder lluitar més ara que la resistència començava a estar tan ben organitzada i que m'havien nomenat enllaç de 6 departaments. I llavors pensava, el meu marit com deu estar? L'hauran torturat?
no en sabia res d'ell. A les dones ens feien rentar la roba dels presos, la dels apallissats. Érem parracs gairebé plens de sang sec amb trossos de carns enganxats i jo sempre amb l'obsessió de no trobar entre aquella pila de roba bruta la camisa del meu marit. A mi em va interrogar un comissari que es deia Blum, amb monocle i de maneres elegants. Un dia, passat Nadal, ens va cridar en Blum i ens va dir que anàvem a emprendre un llarg viatge. Ens va desitjar un feliç any i ens va donar la mà a totes. La meva amiga Tití i jo ens vam negar. Vam posar la mà al darrere i li vam dir: per vos també n'hi haurà, Monsieur Blum. I així va ser. Al cap d'un any, la resistència executaren Blum. En arribar a l'estació de Compiègne, ens vam creuar amb un altre tren que començava a marxar encara a poc a poc. Era un tren que partia cap a Alemanya. Jo mirava per veure si coneixia algú i de sobte em vaig topar amb la cara del meu marit. Vam començar a cridar tots dos mentre el seu vagó anava cap a l'est i el meu cap a l'oest. No sé què ens devíem dir, que les meves companyes ploraven i els guàrdies giraven la cara per no veure'ns. El meu marit ja no l'he vist més. Sobre la deportació ens explica: el dia que ens van aplegar per deportar-nos érem tantes dones que vaig pensar que hi hauria alguna companya de la meva terra. I vaig posar-me a cantar l'himne de l'Exèrcit Popular Regular. D'aquesta terra en desfeia la pau els vils feixistes dreçats contra el poble. Volíem fer-lo per sempre un esclau, vingué la guerra. No va trobar ningú. I la Neus Català marxà cap a Ravensbrück. Espremuts com a llimones, amb vagons de bestiar, sense una escletxa de llum, sense aturar-se moltes vegades ni per menjar, per beure o per fer les necessitats, amb brins d'aire gairebé imperceptibles. L'Àngel Coca, de Castelló de Farfanya, va poder posar la boca en una petita escletxa que quedava entre les portes correderes i així podia engolir el bri d'aire que hi ha a la nava. Josep Ambròs era al seu costat, agombolat contra ell, i en Coca maldava desesperadament per col·locar-li la boca en el petit forat. Era inútil. El seu amic no hi arribava a l'escletxa. Al cap d'una estona va girar el cap com va poder i se'l va mirar. El seu amic estava negre. Havia mort damunt dels seus genolls i, com un infant, hi recolzava el cap. Tots estaven negres, recorden Coca. Ben negres. El comboi de la Dolors Gené va durar 8 dies. Era l'abril del 44 i el seu tren transportava material de guerra que ara els alemanys s'havien adonat que si barrejaven els deportats amb material bèl·lic, els aliats no bombardejaven els transports. La família Cortès del Prat de Llobregat va ser deportada des d'Angolema. Eren tots, el pare, la mare i 6 germans. L'Àngels, que tenia 20 anys, en Jacint, de 16, en Manolo, de 13, l'Aurora, d'11, l'Àngel, de 8, i la menuda, Carme, amb 3 anys acabats de fer. I en Pepe, de 18, que tenia una cama amputada arran de la batalla de l'Ebre. En Pepe tenia un mapa i anava comptant les estacions i s'adonà que es trobaven damunt del Danubi. Encara van passar uns 4 dies i no en sabien res. La mare dels Cortès només feia que renyar-los perquè no orinessin per terra. Llavors van arribar a una petita estació, el pare va mirar i va dir: Mauthausen. El primer transport de republicans arribà a Mauthausen el 6 d'agost de 1940. Eren 392 i en van quedar escassos supervivents, entre els quals hi ha els catalans Joan de Diego i Salvador Ginestà. Aquests deportats s'hi estarien al camp exactament 4 anys i 9 mesos. Prop de 10.000 republicans espanyols van conèixer la deportació als camps d'extermini nazi. Un 60% hi deixaria la pell. Sachsenhausen, Dachau,
Bergen-Belsen, Ravensbrück, Buchenwald-Dora, Treblinka, Auschwitz, Neuengamme, l'illa anglosaxona d'Origny, Eperlex, Mauthausen. Quants catalans i catalanes en total van conèixer l'infern nazi? Cap imatge, cap paraula o cap feliç coordinació d'imatges i de paraules no podrà reconstruir amb total exactitud i fidelitat allò que era l'univers concentracionari nazi. El temps n'ha esborrat els detalls. Només la memòria humana, la voluntat de memòria i el record viu dels qui ho patiren pot reconstruir tot un món que sembla inversemblant. La Dolors Jané arriba a Ravensbrück l'abril de 1944, tenia 25 anys. Quan vaig veure el camp, vaig pensar que no en sortiria mai més. Una de les nostres dirigents, una dona francesa que sempre havia estat molt valenta, va emmudir de cop i volta i ens va prohibir que li adrecéssim la paraula de tan terroritzada que n'estava. Quan el tren s'aturava, els deportats no sabien on eren. Després, en baixar, veien una petita estació amb un nom. Tot plegat, no els deia res. Quin record en guardeu més important i més impressionant, Joaquim Amat Piniella? La primera rebuda, desagradable de debò, va ser trobar-nos amb altres espanyols que eren al camp des de feia uns quants mesos. Eren veritables esquelets. Feien molta pena. Ens dèiem, això serem nosaltres d'aquí un temps. Estaven completament desnodrits, amb les cares plenes de crostes, de cops, de blaus. Tots coixejaven. En fi, no volia saber com estaven. Ens deien, habéis caído en la trampa. Estáis listos. Primer els feren formar. Els comptaren. Consta en Joan Mestres de la seva arribada a Sachsenhausen. Va ser la darrera vegada que ens cridarien pel nom. A partir d'aleshores tindrien un número. Un número que haurien d'aprendre en alemany. Ens conta Francesc Teix. En arribar a Mauthausen, va venir un intèrpret alemany i ens va engegar un discurs. Si no voleu morir de qualsevol manera, d'aquí a 3 mesos, mireu cap allà. Els focus van il·luminar els filferrats. Hi havia tot d'homes atrapats, enxampats als fils, recargolats. Suïcideu-vos. És el millor que podeu fer. Si no, morireu d'una altra manera, com els que hi ha aquí a terra. Aleshores vaig adonar-me que allò que trepitjava i que em pensava que era humitat era sang. Podríeu descriure un dia qualsevol al camp, EG? Sempre nevava a Buchenwald i també a Dora. Per això sempre m'imagino que està nevant a Alemanya. No me la sé imaginar d'una altra manera que no sigui amb neu. La Dolors Jané ens explica les crides. Les crides servien per enretirar els morts i per veure que ningú no se n'hagués escapat. Ens feien estar més d'una hora en posició ferma a l'Appelplatz, dempeus, sense moure'ns, encara que plogués, que nevés... També hi havia la disciplina del moviment. Es tractava d'aconseguir que els 400 homes, tots a l'una, es traguessin i es posessin la gorra amb impecabilitat prussiana. Calia fer-ho centenars i centenars de vegades en posició de ferms. I el cop de la peça contra la cuixa havia de sonar únic i enèrgic. Amat Piniella, quin record en guardeu sobre la fam? El menjar era tan poc. El dematí ens donaven una mena de sopa. Bé, sopa.
Allò era com un brou d'ossos amb una mica de sèmola. Al migdia una gamella plena d'una mena de gasòfia feta amb naps. A la tarda et donaven uns 300 grams de pa amb una mica de botifarra feta de les vísceres del bestiar bullides i que sols en tenia l'aspecte de carn. Aquesta era tota la proteïna que rebíem. Els antics del camp ens aconsellaven que no beguéssim aigua. Era aigua de muntanya, molt forta, i en 4 dies anaves al ganyet. Produïa unes terribles diarrees perquè l'aigua era massa bona. Així, tot el que bevíem era aquell cafè. En Joan Mestres ens parla de l'infermeria de Sachsenhausen. En una de les lliteres, de 3 pisos, hi havia mort el malalt del pis de dalt. El del mig va lligar la mà del cadàver amb un cordill i la feia moure. Quan repartien la sopa, movia la mà del mort i deia que aquest estava molt malalt. Doneu-me-la a mi, afegia. Jo la guardaré i li donaré quan es desperti. Dídac Sabater pesava 45 quilos quan el seu camp fou alliberat pels russos. En rebre el menjar que aquests distribuïen, en Sabater no va saber-lo racionar convenientment i al cap de 2 dies moria de disenteria. Després d'haver estat alliberat Mauthausen, encara hi van morir uns 3.000 deportats completament desnodrits. Com podien sobreviure? Com han pogut sobreviure davant d'aquell espectacle al·lucinant? Tots els camps era previst per morir-hi. Els nostres deportats, en entrar-hi, devien fer un esforç immens per pensar que podrien sortir-ne. De fet, 2/3 parts hi van morir, perquè la mort era per tot arreu. La mort els voltava. La mort començava el mateix transport. Podies morir també durant el treball. També podies morir per haver estat conillet d'Índies sota les tortures dels capos per una injecció de benzina al cor. Ningú més gran de 40 anys no podia sobreviure a la deportació. La mare de la Sabina, la Carme Bartolí, no va resistir Ravensbrück. Agonitzant. L'entaforaren en un munt de cadàvers que sempre hi havia entre 2 barraques. A la pila encara hi ha cossos que es mouen. 2 franceses la reconeixen. I a la nit, sota el llum dels reflectors i amb el perill de ser descobertes, l'arrosseguen fins a la seva barraca. Allà, entre penombres i el silenci, morirà als braços d'una altra catalana, la lleidatana Coloma Serós. La Coloma li dirà paraules dolces a cau d'orella, amb calma, sense el frec d'altres cossos moribunds. La Coloma li tancarà els ulls a la matinada, sota l'amenaça del càstig de la capo de la seva barraca, si aquesta la descobreix. Pei Cerdà, que morí l'any 1974 a conseqüència de les petges que li havia deixat la deportació, recorda com es va suïcidar en Narcís Galí, de Pals. En Galí tenia 25 anys. Steyr, comando exterior de Mauthausen, març de 1942. Ens havíem conegut a Espanya poc abans de la Guerra Civil. Atleta, lluitador de boxa, braconier a l'època, era tot un caràcter. Voluntari des dels primers dies de la guerra, va fer els fronts d'Aragó, de Guadalajara, i en acabat va tornar al front de Catalunya com a comissari. Ens vam reunir a França, a Barcarès. Ens vam tornar a trobar a l'Estàleg, al costat de Múnich. Ens vam deportar plegats l'agost de 1941. Plegats vam arribar a Mauthausen i plegats ens enviaren a Steyr. Acostumat a la llibertat, no es va voler sotmetre a la fam, als cops, al treball esgotador, a viure com en un manat. Ho havia calculat tot. Molt a prop del Chantier, hi passaven trens de mercaderies i alguns de viatgers. Va escollir el de viatgers, el de les 3 de la tarda. El va veure venir i va sortir corrent. La màquina no va destrossar el seu cos d'atleta, perquè la bala que li havia disparat el sentinella amb el seu fusell havia arribat abans. El tren s'aturà. Els viatgers miraven per les finestretes, amb gran desesperació dels SS. La seva mort fou comparable a la seva vida. Fou el darrer gest de propaganda antifeixista. Les eleccions per morir eren arbitràries.
Qualsevol petitesa et podia salvar o condemnar-te i enviar-te a la cambra de gas. L'Amat Piniella descriu així la cambra de gas al seu llibre Kyle Reich. En aparença, era una inofensiva sala de dutxes. Trespol de mosaic, parets amb un fris de rajola vidriada i unes bombetes blanques molt potents penjades al sostre. D'un engrallat de tubs eixien a intervals regulars les peres de la dutxa. La porta era massissa i tancava a pressió contra un bastiment acautxutat. A través d'un finestró, un podia observar de fora estant el que passava a dintre. Un cop tancada la porta de la cambra, aquells malaurats, nus, esperaven en va que regés l'aigua. De les peres, en comptes d'aigua, sortia gas que aviat saturava l'aire. L'agonia era esgarrifosa. Embogits per la desesperació, molts s'estavellaven el cap contra les parets. Altres es llançaven damunt dels seus companys i amb les ungles i les dents es prenien una revenja absurda. Alguns es ficaven els dits fins al fons de la gorja, com si així poguessin obrir pas a l'aire pur que no existia. A poc anaven caient els uns damunt dels altres, fins que entre tots no formaven sinó un pilot de cadàvers verdosos. Mentrestant, amb els ulls lluents i els músculs tensos, especialistes en gasos, oficials de la SS i agents de la Gestapo contemplaven l'espectacle des de l'altra banda, a través del vidre del finestró. En Joan de Diego portà tot el fitxer de l'administració del camp. Quan va començar, hi havia 3.000 fitxes i ho va deixar amb més de 200.000. Molts dels nostres deportats que moriren als camps van desaparèixer definitivament dins dels forns. El crematori era la baluerna física de la mort. Quan algun amic desapareixia un dia de la infermeria, els ulls dels qui restaven se n'anaven vers les xemeneies. Els nazis envoltaren la idea d'exterminació pel treball en floritures. És allò que es trobem al llindar de Dachau. Arbeit macht frei. Els deportats eren una obra de mà baratíssima. Més de 20 milions de persones foren empresonades i deportades per fer-les treballar com a esclaus. Si el gran capitalisme no hagués donat la seva conformitat i el seu suport a Hitler des de bon començament, podem estar segurs que els ideals nazis no haurien pogut escampar-se amb tanta impunitat. Avui dia, la majoria de les empreses que es van enriquir als camps continuen tenint tot el poder econòmic a l'Alemanya Occidental. L'univers concentracionari nazi creixia i s'estenia com un pop. Els seus tentacles anaven absorbint altres terrenys que encara eren verges. Així naixerien un munt de comandos exteriors a Gusen, a Staia, a Evans i enmig d'unes condicions físiques que feien gairebé impossible la supervivència. També els comandos de Hollischen, d'Apteroda de Ravensbrück, fàbriques de municions, d'armament de tota mena, de motors d'aviació, s'escampaven arreu de l'imperi alemany. En aquests comandos hi anirien a raure molts dels nostres deportats. Era enorme aquell túnel. Recorda l'EG, que anà a Dora. Entraves per Nordhausen i sorties per Elric. Els trens carregaven per les galeries laterals. Hi havia un tren petit que només servia per evacuar els morts. Els cadàvers mai no estaven ordenats. Sempre en sortien braços, cames. Segur que encara hi havia gent viva. Encara sento les màquines perforadores, amb el seu rugit inhumà. I les explosions de pólvora, perquè alhora anàvem fent el túnel. Als camps calia sobreviure, calia sortir-ne. Molts dels qui van morir s'ho havien proposat i van quedar arrabassats pel que ha estat anomenat l'esperit del camp. Altres van preferir deixar-se emportar per l'entorn tèrbol, definitiu, que no oferia cap alè d'esperança. La majoria, però, iniciaria només a entrar i adonar-se de la realitat del camp una lenta, tenaç i decidida lluita per la supervivència. Havies de reconstruir les traces humanes, oi, Neus Català?
Cada dia anava darrere de la barraca i amb aquell fred que feia, obria l'aixeta i em rentava. Moltes vegades havia d'esperar una bona estona perquè em baixés aigua. Al començament només rajava gel de l'aixeta. Érem locs humanes. Calia conservar-se viu dins la llum, sense caure a l'ombra. On era la llum? On era l'ombra? En García Badillo em va contar que cada dia, a les 7 del vespre, s'amagaven amb la gamella darrere dels vàters del camp i assajaven una obra antifeixista, que acabava amb un gran sol que simbolitzava la República. En Ramon Milà, dibuixant, va participar directament a la mise en scène del Rajà de Rajaloya. Per confeccionar els decorats, vaig fer veure que estava malalt i així em vaig poder esquitllar d'anar a la pedrera. M'amagava cada matí als vàters. Un català va robar la pintura. Cada dia en treia una mica. Els fusters em portaren fusta. Em vaig fer els pinzells dels pèls que em vaig arrencar del pubis. No teníem res. Vam estar mesos i mesos per preparar-ho tot. Tot ho fèiem per tenir moral. Tant en necessitàvem. Si aconseguies d'arribar-hi, la difícil batalla per la supervivència estava guanyada. La moral era, doncs, el pas decisiu cap a la solidaritat. Oi, Joan Pagès? Quatre espanyols foren castigats per actes de sabotatge. Havien fet malbé material nazi. Foren enviats a la companyia disciplinària, on era previst que un home no podia aguantar més de 15 dies. L'única manera de salvar-los era donar-los més menjar. Vam acordar donar-los la nostra ració. Tots els companys ho van fer i els quatre es van salvar. Per organitzar la solidaritat dins del camp s'havien d'ocupar llocs estratègics. El treball dels metges i dels infermers va ser fonamental per salvar molts republicans de la cambra de gas. També els que treballaren a oficines. Una de les coses que van fer els nostres buròcrates va ser la de canviar les xapes dels vius per les dels morts i les dels morts per les dels vius. Tres catalans, en Josep Bailina, en Casimir Climent i en Joan de Diego, van participar activament en aquest camuflament. Des de ben aviat, les nostres deportades començaren a fer sabotatges a Ravensbrück i els seus comandos. En feu la Mercedes Núñez, a Schoenfeld, la Secundina Barceló, a Pteroda, i a Hollingen, la Neus Català i la Dolors Gené. Hi havia tres classes de sabotatge. La nostra feina al taller consistia a col·locar els obusos ben endreçats dins de les caixes blindades, llestos per fer-los servir. Intentàvem anar tan a poc com podíem i així frenar la producció. Aquesta era la primera acció. La segona acció consistia a afluixar el cargol que sostenia la vàlvula o bé prémer-lo per encallar-se. Venien els mecànics a reparar-les i tot s'havia d'aturar. La tercera acció de sabotatge era la més important. Havia arribat l'hora d'espatllar-ho tot. Posàvem els obusos mullats amb aigua o amb neu a dins de la caixa. I què els derrotava els nostres deportats i deportades? L'esperit del camp. La nostra sensibilitat es transformava. En Joan Pagès va dir unes paraules que m'haurien de quedar gravades. Als camps hi ha tot un teatre muntat que et desarma davant dels teus botxins. Em va dir una deportada valenciana a Ravensbrück. O surts amb l'ànima malalta o surts insensible del tot. En Joan de Diego conta com es va infiltrant l'esperit del camp. La tècnica nazi convertia l'home en una cosa neutra i semblava com si la mort hagués passat diverses vegades per cadascú de nosaltres. El lema de les SS era «No temem ningú en aquest món, n'hi ha prou que els altres ens temin». Quins records en teniu de les SS? Que no s'ha fet justícia. Em va dir en Joaquim Amat Piniella. La idea que no s'ha fet justícia la tenen tots els deportats que han fet de testimoni per aquest llibre. La té en Climent i Sarrión, un dels principals testimonis contra Schulz al procés de Colònia. El capità Schulz va manar que li tallessin les parts a un professor homosexual. L'home es garipava i tremolava, cregut que l'anaven a castrar. Quan van considerar que ja havien fet prou comèdia, el capità Schulz va manar que s'emportessin l'alemany, fet un manyoc pels plors i pel pànic. Les noietes civils que treballaven a l'oficina reien com boges. Només una no va poder suportar l'espectacle i després de clavar una bufetada a un dels botxins va llançar-se per la finestra. Schulz era l'SS que comandava l'oficina política de Mauthausen,
un lloc clau. Fou condemnat a 6 anys de presó i avui dia és en llibertat perquè patia d'una úlcera d'estómac. Els deportats que han passat per Ebensee recorden molt bé Anton Gans, el comandant d'un dels pitjors comandos de Mauthausen. Fou processat i avui és en llibertat per raons de salut. Tampoc no podran oblidar Anton Streitbies, avui taxista a Colònia, un dels SS més sanguinaris que conegueren els nostres deportats. Streitbies tenia un gos, regal del capità Backmeyer, que llançava els presos als moments de la formació, quan tocava fer el famós Mutzen Up. Els nostres deportats van haver de suportar moltes vegades com el gos Streitbies destrossava un home al seu davant. Les nostres deportades catalanes recorden molt bé la Graf, una exguardessa de manicomi que tornava exultant sempre que penjaven alguna deportada. També un SS de Gusen obligava els deportats a cantar el Cara al Sol quan tornaven del treball sense forces i malalts. Aquests mateixos SS eren els qui ploraven perquè recordaven la seva família, que era lluny. Conta la Dolors Gené. Hi havia una SS, li dèiem primer la Mouche à Miel. Ens tractava molt bé perquè tenia un querido, un presoner francès. Però després l'home la va deixar i es va tornar molt dolenta, com una bèstia. I aleshores li dèiem la Mouche à Merde. La Mouche à Miel sols feia 1,50 m d'alçada. Portava un anell molt gros i et pegava amb ell els ulls. El primer que fèiem quan la veiem venir era tapar-nos la cara. Els SS feien fotografies dels afusellaments, de les execucions, de les visites, dels personatges i manaven a l'Antoni Garcia que revelés els negatius i ampliés les fotografies. En Garcia s'adonà que allò tindria un gran valor històric, va fer una selecció i els va amagar al mateix laboratori i allà on podia. Al cap d'un temps va entrar en Francesc Boix dins del laboratori del camp per ajudar-lo. Com van sortir les fotos del camp? Ens ho conta en Jacint Cortès. Les fotografies les vam treure nosaltres, perquè érem els únics que podíem sortir del camp per treballar. Sortíem sense tanta vigilància. En Boix em va donar un paquet que feia un pam d'ample i un pam de llarg. Estava embolicat amb un tros d'ulé negre. El vaig ficar dins del meu macuto. El procés contra els grans criminals de guerra se celebrà a Nuremberg. I Ernst Kaltenbrunner, cap de la Gestapo, negava haver conegut mai un camp d'extermini nazi. Emmudí, quan es va veure al costat de Himmler, tot passejant per la pedrera de Mauthausen. Reconeixeu-vos, parmi les accusés, quelques-uns des visiteurs du camp de Mauthausen que vous avez vu lorsque vous y étiez interné? J'espère. El testimoni del català Francesc Boix serví per penjar Kaltenbrunner. Van passar pel camp de Mauthausen uns 15.000 SS, dels quals només foren jutjats 61 pel War Crimes Branch, al Tribunal de Nuremberg. Val a dir que les terres ibèriques han estat refugi des del 1945 d'una pila de nazis que fugien de la justícia. Hi trobaven recer i muntaven els seus negocis. Tenia raó en Joaquim Amat Piniella. No s'ha fet justícia. Els soviètics avancen i cal fer desaparèixer tot vestigi dels camps d'extermini. Els nazis es veuen perduts i en la seva desesperació ho volen acabar de destruir tot. Himmler va donar l'ordre d'ensorrar-ho tot. Heus aquí com el comando d'Ebensee es nega a entrar als túnels. Ho conta Jaume Arnaud. Els nord-americans eren a l'altre cantó del llac, a uns 40 quilòmetres. El comandant del camp ha fet introduir als túnels locomotores i vagons farcits de dinamita. Planejava de fer-nos entrar dintre de les galeries i de fer-ho saltar tot enterrant-nos així sota una allau de roques. De matí toquen a formació. Els supervivents, entre 15 i 20.000, es reuneixen en silenci. Gans, el comandant del camp,
mantenint-se a una bona distància, rodejat dels seus 600 SS armats, ens explica que els nord-americans arriben. Els alemanys han decidit de lliurar un combat d'honor, que correm el risc de ser víctimes del foc i dels trets i que, per tal de garantir la nostra seguretat, ens conduiran als túnels, cadascú amb una flaçada, on serem a recer. Les seves paraules foren acollides amb un silenci mortal. Gantz torna a començar, insisteix, ja no dona ordres, ens aconsella en un to amistós. Els seus esbirros ja no criden ni claven cops. Davant d'ell, una massa d'esquelets, pàl·lids, amb prou feina si s'aguanten drets, silenciosos, tranquils, decidits, i que a poc avancen cap a ell. Avancen compactes, com un mur. Moment crucial, tràgic. Què faran els SS? No, res. Reculen. Primer lentament, surten del camp i fugen cap a les muntanyes. Deixem que Dolors Gené ens expliqui sobre els darrers dies d'un comando de Ravensbrück. Un dia els anglesos van bombardejar el pavelló motor, on hi havia la força elèctrica de la fàbrica i també el telefèric que conduïa les vagonetes. Les SS van córrer a amagar-se als refugis, però nosaltres vam anar a un camp de cols. Vam deixar el camp ben ras de la gana que teníem. Després ens vam estirar a terra de cara al cel i vèiem passar els avions. I de tots els camps de la mort s'anaren obrint les portes. Ara eren sortint persones alliberades. Homes i dones que arrossegarien tota la vida la malaltia de la deportació. Quan van entrar els primers tancs als americans a Gusen 2... Conte Josep Escoda. Semblava que tornàvem a néixer, però amb més consciència. El primer americà que vam veure ens va dir: tot el que vulgueu fer, feu-ho avui. Demà entrarà l'exèrcit americà per controlar-vos i serà massa tard. Els republicans havien estat alliberats, però començaven els problemes de repatriació. On havien d'anar, García Badillo? Tots se n'anaven, però nosaltres restàvem. Feia més d'un mes que ens havíem alliberat i no es deixaven sortir. No teníem cap govern legal i constituït que ens representés. El món no estava preparat per enfrontar-se a la deportació. Han volgut desarmar els soldats antifeixistes que havíem estat. Ens han desarmat. Que no continuar la lluita oberta antifeixista és desarmar-nos. Quan arribarà la nova república? El món encara no ha donat una resposta contundent al fenomen nazi. Quants són els que queden per testimoniar? Quants han caigut morts, esgotats, malalts? Montserrat Roig va dedicar anys a l'escriptura dels catalans als camps nazis, que finalment va veure la llum l'any 1977. Sens dubte, va ser un dels textos que més va impactar l'autora. Va establir lligams amb els deportats i deportades a qui va entrevistar, mantenint amistat amb molts d'ells més enllà del llibre. Alguns la van sobreviure. 10 anys després de la seva mort, la Michael Mauthausen i altres entitats feren un acte al Palau de la Música per recordar la seva persona. L'acte culminà amb 2.000 persones dempeus corejant la cançó a galopar, guiada per Paco Ibáñez. Els catalans als camps nazis segueix sent, avui dia, un testimoni indispensable per comprendre fins on és capaç d'arribar el feixisme. Les últimes paraules de l'autora continuen sent, tristament, més vigents que mai. Després de més de 30 anys en què s'acabà l'infern nazi, després de tantes i tantes revifalles feixistes arreu del món, encara tenen sentit. L'han de tenir. Les darreres paraules que juraren els exdeportats antifeixistes en ser alliberats del camp de Mauthausen.
Tot recordant la sang vessada per tots els pobles i pels milions d'éssers humans massacrats pel feixisme nazi, jurem no abandonar mai el camí que ens hem marcat. Volem aixecar els soldats de la llibertat que han caigut en aquesta lluita sense treva, el monument més vell, el món de les persones lliures. Galopa, jinete del pueblo, caballo cuatralbo, caballo de espuma, a galopar, a galopar, hasta enterrarnos en el mar, a galopar, a galopar, hasta enterrarnos en el mar. Galopa, caballo, caballo, no te Gràcies. Sense paraules, tots plegats. Gràcies, Carla Rovira, gràcies, Carles Gilabert, i gràcies, Andrea Artero, per aquesta lectura, per aquest tribut als deportats i per fer justícia amb tots ells. Moltes gràcies. Merci. Gràcies. I ara tenim una cosa molt especial, us demanem que no marxeu perquè realment val molt la pena el que us hem deixat pel plat final d'aquesta Revetlla Roig. El col·lectiu Frau són un estudi de creació multidisciplinar format per l'Helena Pielias i el Vicenç Viaplana, i aquestes últimes setmanes s'han dedicat a parlar amb la Montserrat Blanes, una de les millors amigues de la Montserrat Roig, per preparar un muntatge que veureu ara de manera inèdita. Aquest muntatge que veureu no s'ha vist mai abans, per tant, l'estrenem en primícia, i reivindica per sobre de tot el valor de l'amistat, el valor de l'amistat entre Montserrat Roig i Montserrat Blanes. Val molt la pena mirar-lo, de veritat. Bueno, això venia, però també per altres coses. Això venia de que l'Albert Boadella es volia fugar de la presó i es va posar molt malalt i el van portar a l'Hospital Clínic. I en allà, doncs, bueno, per treure'l tenia dos guàrdies grisos i ho tenia molt difícil. Però llavors se'ns va acudir això de que la Dolors, la seva companya, li portés revistes pornogràfiques. I aleshores a la tauleta de nit es anaven posant, a la tauleta de la sala es anaven posant les revistes. I mentrestant l'Albert cada dia, des del primer dia que va estar a l'hospital, pues estava una hora al quarto de bany, una hora cada dia. Fins que un dia ja no va sortir del quarto de bany. I llavors va traspassar el quarto de bany de l'altre costat. El Vilar de Bo em va fer la senyal de que ja havia passat a l'Albert, vaig aterrissar amb el cotxe, amb perruca i disfressats, perquè ens tenien una mica vistos. I l'Albert va sortir vestit de metge i aleshores va col·locar en el cotxe i ens el vam endur cap a la... Bueno, me'l vaig endur cap al Putxet. Allà el vaig deixar i aleshores, doncs, ja a la nit ens trobàvem al Diana i a veure què havia passat amb tot allò i tal. Hi havia anècdotes divertides, com que la Colita, em penso que era, que deia que es havia tirat amb un matalàs d'aquests de bomber. En fi, hi havia anècdotes mil, però jo callada. El que passa és que quan vaig arribar a casa, doncs arribo i l'Ovidi havia sentit per la ràdio que havia fugat l'Albert Boadella. I em va mirar i diu, has tingut alguna cosa a veure amb això de l'Albert Boadella?
pues sí. I bueno, i llavors pues, tots una mica alerta i res, i després passar-lo per la frontera i anar a menjar ostres a casa de la seva germana. Però nosaltres érem potents, eh? Tant de... I de què passa? Jo què sé. Sí. No, saps què passa? Que en aquell moment ja teníem seguretat, suposo. No sé, no ho ha de dir. Em va dir que escrivia un conte i el vaig veure escrit i sí. El vaig estimar. Érem ella i jo. Així anàvem. Jo ho explicaria així, ploc, i ella ho explica com s'ha d'explicar. Però, i bueno, vam fer això de... Vam canviar els noms dels marits i vam... bueno, canviar noms i dates i coses. I va fer un conte de que hi ha veritat i ficció. I a mi em va agradar moltíssim. És que... Sí, és que jo no crec que hi hagués res que no connectessin. Sí. Sí que és veritat que hi havia com una manera de fluir la vida que ens agradava, que la compartíem amb molt de carinyo, amb molt d'amor i amb molta soltura i com que cada cosa era estupenda. Jo em dic que sóc molt normal i que jo pues, faig el que em ve de gust i aleshores doncs, m'agrada gaudir de la naturalesa, de la gent i amb ella també tot això, no? I aleshores ella amb mi li sortia això, li sortia això. Jo és que es veu que sóc així. Tenia com,
com dos parts. Aquesta que era molt quadrada de cara a la seva feina, que és difícil escriure i tindre criatures i tot això, doncs ella això ho portava molt bé. Però després hi havia aquestes dues amigues que disfrutàvem de la vida, de les coses normals, les que ens feien disfrutar. Anar al mar, ple hivern, a banyar-se, jo què sé, coses que una mica et deixes anar, no? El primer que vam fer és anar-nos-en l'endemà, anar-nos-en després d'arribar els nanos de l'autobús, és anar-nos-en a la muntanya i gaudir del dia i d'estar allà amb els nanos i emportar-nos-en alguna cosa per beure i per menjar i explicar-nos coses. Aquesta va ser aquí ja. No va parar, no, una mica. Si quan anàvem amb el meari i amb barrets, per exemple, doncs ja veus, anàvem, però no anàvem per provocar, ni per... no. Anàvem perquè dèiem, avui anem a fer el MEC, que volia dir que teníem que anar a algun lloc i llavors ens teníem que vestir, no? Llavors ens encantava disfressar-nos, posar-nos barrets, jo què sé, mil coses. I aleshores pues, sortíem i clar, jo tenia un meari, no tenia una cosa més tapada. I llavors anàvem per allà a Barcelona, pues, la veritat, molt divertit. I això, i passàvem estones, pues, que de sobte et trobes amb una història i te l'agafes divertida i gaudíem. Perquè després també treballàvem molt i teníem nens. I entre el principi, entre les dues, cinc, perquè jo en tenia tres aleshores. O sigui que... Vam llogar un pis, sí, és veritat. Vam llogar un pis a Sepúlveda, que va ser molt maco perquè, bueno, el pis estava amb tot el que la senyora aquella es via, l'Helena es via anat, no tenia família ni res, i ens en van llogar amb tot el de dintre, no? I, bueno, això ja ens agradava. I llavors doncs vam començar a esverinar la vida de l'Helena. I llavors tant ens vam posar amb la vida de l'Helena que quan anàvem, ens agradava anar de tant en tant al carrer Petritxol a fins a un suís i aleshores doncs en demanàvem tres. I ha de venir algú més? No, no, ja és aquí l'Helena. I amb la història ens vam ficar dintre de la història de l'Helena molt, molt bé. Va ser molt, molt guapo això. Sí. Ella es va morir, no va deixar res, però va deixar tota la seva història. I cartes, vam enterar-nos que tenia un amant, i en una època l'amant està a punt de deixar la dona, però després no, o sigui, el de sempre. I doncs, pues, tot això amb cartes, no? I vam gaudir molt, i doncs, ja està, ja, la Montserrat, que era l'intel·ligent, saps? I va ser molt guapo, sí.
Una vegada, per exemple, vam decidir que jo acabava de sortir d'un... Ai, no sé si d'un... d'un loquero. Acabava de sortir en una cosa i eren uns amics que no els... Ella coneixia dos, però érem quatre o cinc, i tal. I llavors, doncs, jo anava de... que no m'enterava. Llavors era la nostra història, no? I de tant en tant, pues, jo deia alguna cosa que només entenia la Montserrat. I jo què sé, vam fer un joc, per exemple, recordo que algunes vegades fèiem joc. També quan dèiem, bueno, va, avui tu ets l'intel·ligent i jo la guapa, deia. Tu ets l'intel·ligent i jo la guapa. Vinga. I, però tot això tenia que ser, que no podia ser el barri. No. Però fèiem bromes d'aquestes, d'inventar-nos coses i posar-les en marxa, no? Quan va sortir el llibre del conte de la Mar, hi ha gent que ens va escriure, hi ha gent que... Pues que maco, no?, poder tindre una amistat així, perquè era una amistat molt potenta, realment. Era l'amistat, era tot, no?, en aquest sentit. Però això era molt bonic, però hi ha gent que ho va confondre, no?, com les meves expressions a vegades són com són. Doncs aquest tot amb la Montserrat, no volia dir que la Montserrat i jo ens agradéssim en sentit matrimoni, no m'ha sentit, sinó que érem amigues fins a tot, però no ni amb sexe ni tal, tot era carinyo i estima entendre'ns i passàvem estones molt maques perquè viatjàvem juntes, però o estàvem molt juntes, però els dos ens agradaven aquells temps de silenci, no?, tan bonics. Bueno, el context de la dona llavors era un abús en tots els sentits. Les dones que hem viscut un nepi, quan han estat maltractades, que no ho saps com, eh? I això que no, i les que no ens hem deixat, però maltractament de tot això. En aquell moment la custòdia era pel pare i tal. El que passa que hem tingut fills que només han volgut anar amb la mare, bueno, vull dir, saps? Però...
Si no hagués sigut per les mateixes dones en aquell moment, no sé com ens haguéssim sortit. Però les mateixes dones vam fer pinya. Per això una tenia el millor que sortir d'anar a sopar, anar a posar els nens a dormir, no sé què. I la, sempre anàvem una mica així i intentant també gaudir amb els nens, esclar, perquè per això també es portàvem al meari por ahí. Un dia vam perdre el Didac, perquè en un camí el meari es va... tots, el Didac, i el Didac estava assegut. Realment les dones vam començar a treballar, però portàvem tota la casa i tots els nens i totes les coses. Vull dir que, no sé, i al cap de setmana et podien treure a la muntanya i llavors carregar tot el dinar, jo què sé. Vull dir, la dona en aquell moment, jo dic això que vaig fer el primer, vam fer el primer perquè sí. És igual d'esquerres els homes i ara també, no tenen la costum. També llavors també explicava molt la història que no volíem ser homes. Que això era molt important, saps? Perquè això és una mica... I bueno, doncs, fèiem conferències, explicàvem. I el primer de tot, no rentar-li la roba. Aquesta me l'apunto. I si, no, si has, fins i tot jo a vegades penso, home, tampoc n'hi ha per tant pobres homes que n'hi han de més normals i els que no, ja s'hi posen, però ara també aquestes tendències que hi ha a vegades per la vida, no? Que ara, bueno, sembla que hagin de matar els homes, ells, tranquil·les. Bé, la Montserrat va anar a Arizona a donar unes classes, a impartir unes classes, i en una universitat d'Arizona. I aleshores també doncs, tenia planejades unes conferències. Bueno, se'n va anar cap allà, i, però al cap d'un temps em va escriure una carta en la qual no es trobava bé. I aleshores doncs, vaig anar, ja hi volia anar, però ho vaig adelantar. No, viatjar per allà va ser... Bueno, jo estic molt contenta que haguéssim pogut fer aquest viatge abans d'anar-se'n, perquè vam fer un viatge molt, molt d'impressió, de magnetisme, de màgic. Un viatge preciós, el meu viatge. El viatge de les dues. Recordo que viatjant per allà bueno, hi havia molts trossos de desert i tot anava sent la llum, el desert i les coses, petites coses, com un pessebre que apareixen, petites coses. I era molt maco. Sempre que podíem ens paràvem a parlar amb qui fos. Sí. I era molt maco i els hi fèiem gràcia. Bueno, a veure, dos dones estrangeres no tenien cap problema per res. A més, nosaltres som directes i tal, i aquella amb els seus idiomes, podíem anar on sigui. Ens vam trobar amb gent, amb indis fent autostop. Recordo que anaven amb un nen petit en braços que anava tot embolicat,
tot embolicat amb aquelles teles tan boniques. Vam estar al final xerrant amb els que portaven la història i apoyant els indis, i bueno, va ser... I vam acabar, doncs, amb unes tendes menjant al costat d'un foc i, bueno, amb la família índia aquesta. Hi havia una carretera i al final hi havia tot el Monument Valley amb un color increïble, una cosa màgica total. Vam sortir del cotxe, ens vam quedar mirant i vam començar a plorar, però era màgic, era d'emoció. És que és una cosa que, més que la memòria, a vegades és l'estat, no?, que em porta a l'estat de la llum, aquelles que em va emocionar molt a mi. Bueno, ens va emocionar molt, sí. Vam fer diversos viatges, vam anar al Cañón del Colorado. Bueno, tampoc anàvem tan directes. Vam anar abans, vam trobar-nos amb un bar d'aquests tan americà que ballen i juguen al billar i tal. I vam parar, naturalment, vam parar. I, bueno, vam passar bastanta tarda allà. Vam jugar al billar amb els indis, vam estar ballant. Bueno, una sortida molt... Hem fet moltes fotos, vam veure molts cotxes, i vam fer-li moltes fotos. I allà sortim estupendes amb limusines. I, bueno, tot això ho vam fer-ho perquè el meu fill Didac em va dir que fes fotos de cotxes. I jo, a tot arreu on anava fotografiant fotos de cotxes. Va estar molt content. Perquè segurament a vosaltres no us interessaven els cotxes. A nosaltres no ens interessaven per res. Si el nen demana cotxes... Bé, doncs vam fer diversos viatges, vam anar al Cañón del Colorado. És que tot és com una meravella, perquè tota la llum que arribes a captar de tota aquella terra tan vermella és molt impressionant. Total, que bueno, jo em vaig acostar i diu la Montserrat, què et sembla? Dic, uau, no va sortir res més, és que no es podia dir res, no? No es podia dir res. I, bueno, no es podia baixar, però vam baixar una miqueta. I és preciós, es veuen les coves dels indis. I bueno, ara està realment en plan museu, però hi ha trossos que camines per allà i veus amagatalls i històries per les terres. És molt bonic. Sí, ja et dic que volíem... anar fins... Li feia il·lusió que jo coneixés Nova York i tal, però vaig dir, anem cap a casa, a veure què passa. No, jo estava bé durant el viatge, però el que li havien dit als Estats Units, allà ja li van dir que millor que anés a casa perquè la cosa no estava bé. Perquè li faltava molt, havia començat a viure a la Montserrat. Ja veus, ara era la seva empenta, i quan ella ja amb una edat, als 42, 43, tal, vull dir... Bueno. És que... va ser una pena tan gran. Vam viure tantes coses maques amb la Montserrat. La vida era una altra cosa. La Jana sempre diu que quan es va morir a Montserrat és com si em haguessin... Jo què sé. És una mort molt sentida, molt sentida. Jo què sé. I llavors sempre com que has de començar la vida sense aquesta persona que no t'hauries imaginat mai, no? Quan hi ha això, no? Va ser molt dur. El dia que ja ens va dir el metge que tenia càncer, ens en vam anar a la xampanyeria de sota casa i, bueno, doncs
vam veure una copa de cava i vam començar a posar fil a l'agulla. Ai, ho sento, eh? Pues, res, me'n recordo que, mira, jo vaig perdre la regla i ella ho va perdre tot, però vam anar fent el possible perquè se'n sortís. Ella a vegades deia, sembla que el tinguem les dues, el càncer. Però va lluitar, però no va ser possible. I se'n va anar. En comptes d'anar-me'n jo, com ella deia, en el conte Mar, pues, se'n ha anat ella. Vols parar una estona? Sí. I amb aquest testimoni entranyable acomiadem la Revetlla d'hivern de la Montserrat Roig, un homenatge que no és el final de res, sinó el principi de la recuperació de la Montserrat Roig, perquè certament necessitem moltes Montserrat Roig a les nostres vides. Moltes gràcies per venir i fins ben aviat.